Doncs benvinguts i benvingudes a tots i a totes a les 33es ja jornades dels museus locals. Abans de començar, volia agrair als panelistes la seva participació i abans de donar pas a les paraules del nostre diputat, volia comentar algunes qüestions tècniques. Com ja sabeu, la jornada es desenvoluparà al llarg de 2 dies, com acabo de comentar, i avui la sessió serà 100% en línia. Per una millor identificació, el que sí que us demanem és que poseu de forma clara el vostre nom i la institució a la que pertanyeu, perquè això a nosaltres ens ajuda més a identificar la vostra presència avui en línia. I com també he comentat ara al principi, estem molt contentes perquè són més de 200 persones inscrites, no només de Catalunya, sinó també de fora, com València, el País Basc, Galícia, Mallorca, dintre del que ha suposat la pandèmia, però ens aporta que les noves tecnologies ja són més presents i ens permet arribar a més llocs. També comentar-vos, com no sé si ho esteu veient, aquesta sessió serà enregistrada i també disposem d'un servei de traducció simultània. Si mireu a la part inferior de la pantalla, a la part de baix a la dreta, hi ha una bola del món, doncs allà podeu triar l'idioma en el que voleu sentir les diferents ponències. També per una qüestió de mantenir cert ordre, veieu que hi ha la part de xat i la part de preguntes i respostes. Us demanem que si teniu preguntes per fer als ponents, les feu a través de preguntes i respostes. I en el xat, doncs, altres qüestions com ara que tots ens estem donant la benvinguda i el bon dia. Recollirem les preguntes d'aquest apartat i un cop finalitzi cada ponent les plantejarem perquè puguin ser respostes contestades. A les 12:40 farem una pausa de 10 minuts i, si us sembla bé, comencem ja oficialment la jornada amb les paraules que ens ha volgut adreçar el president delegat de l'àrea de cultura, el senyor Joan Carles García Cañizares. Gràcies. Bon dia a tots i a totes. És un plaer ser avui amb tots vosaltres per via telemàtica amb motiu de la celebració d'una nova edició de les jornades de la xarxa de museus locals de la Diputació de Barcelona. Aquesta és la número 33 d'una trobada que des de 1988 organitza la Diputació amb la col·laboració dels museus que integren la xarxa. Es tracta d'una jornada adreçada als tècnics i responsables dels museus locals i també oberta a tots els professionals del patrimoni cultural interessats en les temàtiques d'actualitat museística. Si celebrem l'edició 33 és perquè l'any passat les jornades no es van poder dur a terme per les restriccions que va suposar la Covid. Estic content de recuperar aquesta cita amb tots vosaltres, estrenant un format híbrid amb connexió en línia les sessions d'avui i demà presencial a l'espai Francesca Bonmason. Aprofito per agrair des d'aquí l'esforç de tot l'equip de l'Oficina de Patrimoni Cultural, amb l'Aurelia Capot al capdavant, per fer possible la celebració d'aquesta edició amb la il·lusió del retrobament físic de demà a Barcelona. En aquestes 3 dècades hem anat posant damunt la taula tots aquells temes que han preocupat i preocupen els gestors dels museus locals. Amb aquest bagatge, no hi ha dubte que la cita anual de la Jornada de Museus Locals ha esdevingut un punt de trobada ineludible a tot el sector professional que treballa en l'entorn museístic i del patrimoni cultural a casa nostra. Museus i sostenibilitat és el tema que abordem a les jornades d'enguany. Els reptes de la sostenibilitat són ineludibles per qualsevol institució del segle XXI perquè són clarament transversals i ens interpel·len a tots de manera individual i també de manera col·lectiva. Els criteris sostenibles han d'estar integrats en els plans estratègics de totes les organitzacions i els museus no poden quedar-se al marge d'aquesta. Els museus representen un valuós recurs per un present sostenible i inclusiu. I en aquest sentit, els objectius de desenvolupament sostenible de la Diputació de Barcelona marquen el full de ruta del compromís del món local en resolucions que són d'àmbit global. L'emergència climàtica és una qüestió de primer ordre en la política mundial, tal i com s'ha pogut comprovar en la cimera del clima de Glasgow. Des del govern local hem de fer tot el que està a la nostra mà per incidir en la seva solució.
des del camp del patrimoni i dels museus podem contribuir a aquesta transformació del món. Es tracta de fer que els museus siguin recursos públics significatius i d'utilitat pel segle XXI. Això ho considera el Pla de Museus de Catalunya quan es posa la seva visió sobre com haurien de ser els equipaments museístics catalans d'aquí a 9 anys. En altres paraules, el museu del futur serà social o no serà? Per això ens calen espais per la reflexió i el debat com aquestes jornades. Comptem amb un programa que presentarà diverses ponències, experiències internacionals, europees i locals. Estic segur que escoltar aquests exemples us resultarà del tot inspirador, des del convenciment que els museus poden ser agents clau per generar debat i reflexió. Us desitjo una bona jornada per passar de la missió a l'acció. Amb aquests desitjos, moltes gràcies i bona jornada. Moltes gràcies. Com bé ha dit el diputat, necessitem anar pensant i creant els museus del futur. Els museus han d'acompanyar la reflexió de la cultura en el desenvolupament sostenible, per al desenvolupament sostenible amb aquest rol facilitador i com desenvolupament sostenible amb un rol transformatiu. Els museus han d'intentar aportar solucions educatives en aquestes problemàtiques, mirar de ser centres creatius de desenvolupament sostenible i passar de la voluntat a la responsabilitat cultural, a la lògica mediambiental i situa el desenvolupament sostenible com a política cultural dels museus. En definitiva, els museus com a centre de les competències interculturals. Per tant, en resum, podríem dir que hauríem de veure els museus com a centres creatius de desenvolupament sostenible, com a espais d'experimentació i com a espais de col·laboració i interacció amb el nostre entorn social més immediat. Anar cap a la idea de museu responsable que serveixi pel canvi. Com tots sabeu, a l'Agenda 2030 per al desenvolupament sostenible, des del món de la cultura volíem un objectiu propi, quan la cultura està dintre de cada objectiu. El propòsit d'aquestes jornades és aprofundir i reflexionar sobre el paper dels museus davant l'emergència climàtica i abordar l'encaix dels ODS, dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, en els diferents àmbits de l'activitat i de la gestió museística. Per això confio tant en aquests espais de trobada, perquè tenim i som tants professionals que estem avui reunits que segur que la reflexió i les conclusions ens ajudaran a triar el camí cap als museus que hem de ser. La nostra primera ponència, Marc, és Hacia una cultura centrada en la sostenibilitat de la vida, de Yayo Herrero. A Yayo Herrero no li cal molta presentació. És un dels actius més visibles avui en dia sobre la necessitat de canvi davant l'emergència climàtica. És consultora, investigadora i professora en els àmbits de l'ecologia política, els ecofeminismes i de l'educació per la sostenibilitat. Llicenciada en Antropologia Social i Cultural, diplomada en Educació Social i en Enginyeria Tècnica Agrícola. També DEA en Teoria de l'Educació i Pedagogia Social. Gracias, Yayo, por tu presencia hoy. Estoy segura que serás una gran inspiración para todos y para todas nosotras. Cuando quieras, gracias. Perfecto. Muy bien. Muchísimas gracias. Bon dia a tots i totes. És per a mi un plaer i un orgull que poder compartir aquest espai amb totes vosaltres i poder participar en esta jornada que habéis organitzado i que jo crec que introduce algunes de les reflexions des de mi punt de vista centrals en el moment que estem vivint i reflexions además centrals en dispositius culturals como son los museos locales, que yo creo que juegan un papel o pueden jugar un papel fundamental en la disputa de la hegemonía cultural en un momento en el que podríamos decir estamos viviendo y a la vez intentando reflexionar cómo salir de una lógica de guerra contra la vida, ¿no? Yo lo que voy a hacer en el tiempo que vamos a compartir va a ser tratar de precisar de qué estamos hablando cuando hablamos de sostenibilidad, a qué nos referimos cuando estamos hablando de sostenibilidad. En segundo lugar,
tratar de entender algunos de los conceptos o algunos de los mitos que han constituido nuestra cultura normativa que se alejan del concepto de sostenibilidad que voy a manejar y, por último, tratar de entrar, sin embargo, en algunos de los elementos que a mí me parece que podrían configurar una forma de entender cómo afrontar la sostenibilidad de la vida dentro de las instituciones culturales, ¿no? En primer lugar, hablar de sostenibilidad requiere hablar y pensar qué es lo que sostiene la vida humana, también el resto de la vida, pero la vida humana, ¿no? Y tenemos que reconocer que la vida humana transcurre inserta en una trama natural, en una trama de la vida. Es decir, la vida humana no es una vida que haya aterrizado en este planeta como una especie, en una especie de paracaídas, sino que está inserta en una trama extremadamente compleja de la que formamos parte. Es eso que en Occidente llamamos naturaleza, que otros pueblos y otras culturas denominan simplemente vida, y que digamos, condiciona y marca de forma clara lo que somos y cómo podemos vivir, ¿no? Es una trama de la vida que cuenta con una serie de características o que cuenta con una serie de procesos que la organizan, ¿no? En primer lugar, es una trama de la vida que tiene límites. Esto es fundamental. Límites en lo que de una forma quizás antropocéntrica denominamos no renovable, como son los minerales de la corteza terrestre, como es el petróleo, el carbón, el gas natural, ¿no? Límites también en lo que denominamos renovable, porque el agua, por ejemplo, es un bien renovable, pero no se renueva a la velocidad que le gustaría a nuestros metabolismos económicos, sino a la velocidad de un ciclo natural que preexiste a la propia especie humana, como es el ciclo del agua, ¿no? Hablamos también de límites en los sumideros del planeta, es decir, los procesos bioquímicos que degradan todos los residuos que generamos, ¿no? En realidad, el cambio climático no es más que un problema de rebeldía contra los límites de los sumideros de carbono. Por tanto, nos encontramos con que la primera característica de esa trama de la vida es la de tener límites, y ello choca de una forma frontal con las formas hegemónicas en las que se han construido nuestros modelos materiales, nuestra forma de organizar materialmente la vida en común, que pretende, sin embargo, crecer de forma ilimitada y exponencial sobre esa superficie, sobre esa trama de la vida que sí que tiene límites, ¿no? En segundo lugar, también diríamos que nuestra vida está presidida o organizada a partir del cierre de ciclos, es decir, todo aquello material que utilizamos dentro de la naturaleza es objeto de un uso posterior, se vuelve a incluir dentro de los ciclos naturales. Esto es también importante tener en cuenta. Cualquier forma de organización material que sea lineal, es decir, que no contemple esta naturaleza cíclica del conjunto de la vida, está condenada a chocar frontalmente contra la trama de la vida, ¿no? Es, por otro lado, una vida que tiene ritmos propios, ¿no? Ritmos tremendamente veloces en algunos casos. Hemos visto cómo de repente el volcán de La Palma conforma una superficie de tierra nueva cuando las coladas llegan al mar y cambia radicalmente el paisaje en muy poquísimo tiempo, mientras que a la vez hay otros ritmos como son, por ejemplo, los de la erosión o los de la evolución de la propia vida, que son extremadamente lentos en términos humanos y que además también tienen sus propias estacionalidades, ¿no? La sucesión del día y la noche, la sucesión de las estaciones, en una serie de ciclos que también afectan obviamente al conjunto de la vida, al conjunto de la biosfera, ¿no? Y por último, querría resaltar que la trama de la vida para cada ser vivo se organiza en la cercanía y en la proximidad. Creo que esto tiene también bastante que ver con el planteamiento de las redes de museos locales que se activan y se insertan en un territorio concreto, en la cercanía y en la proximidad, y se articulan también esas tramas de la vida sobre la diversidad. Es decir, la diversidad, en mi opinión, no es algo que haya que tolerar, sino que es el patrón sistémico que organiza la vida, ¿no? Y por tanto, la diversidad es algo a celebrar, algo a buscar, algo a promover, precisamente para constituir, digamos, constituirnos como sociedades resilientes y sostenibles, ¿no? Por tanto, estamos insertos e insertas en esta trama de la vida, de la cual formamos parte, que no es controlada ni dominada a voluntad por los seres humanos, que es ajena a nosotros y nosotras, ¿no? En cierto modo. Lo que quiero decir con esto es que, por ejemplo, cuando yo, que vengo del movimiento
ecologista en el pasado he podido decir que es preciso salvar el planeta o sostener el planeta, en realidad estaba diciendo una cosa tremendamente antropocéntrica, prepotente e incorrecta, ¿no? El planeta o la vida se sostiene sola. Más bien, ahora mismo lo que está en riesgo es el sostenimiento de la vida humana dentro de esa trama de la vida, básicamente porque una parte importante de los seres humanos hemos configurado forma de organizarnos que atenta contra las lógicas que organizan esta vida, ¿no? Y en segundo lugar, la vida humana, además de ser ecodependiente, es decir, estar inserta en esa trama, es una vida totalmente interdependiente. Esto viene dado por el hecho de que cada ser humano vive integrado, vive encarnado en un cuerpo que viene a ser el territorio más próximo, en un cuerpo que es vulnerable. Todos los cuerpos son vulnerables, y me refiero a la vulnerabilidad de los cuerpos en el sentido de que son cuerpos que necesitan permanentemente a lo largo de toda la vida sostener necesidades que, de no ser satisfechas directamente, lo que hacen es inviable la propia vida, ¿no? Estas necesidades son materiales en muchos casos. Hablamos de la vivienda, hablamos del abrigo, hablamos del calor, hablamos de la energía, hablamos del refugio, hablamos de la alimentación, hablamos de los cuidados y atención directa a los cuerpos, y también son intangibles, pero directamente conectadas con las necesidades materiales, ¿no? Estamos hablando de la necesidad de existir socialmente, de la necesidad de ejercer el poder en el sentido de ejercer influencia sobre lo que nos afecta y nos rodea. Estamos hablando de pertenecer a una comunidad, de un sentido de pertenencia a una comunidad, y desde mi punto de vista también de pertenencia a la tierra, es decir, de configurar identidades de pertenencia a comunidades, identidades terrícolas, podríamos decir, ¿no? Es decir, que esas necesidades existen. El único ser que no tiene necesidades es el que está muerto. Por tanto, diríamos que la dependencia, la vulnerabilidad, no es una patología que le afecta solamente a algunos seres humanos, sino que es un rasgo inherente de la vida, y que, por tanto, la sostenibilidad también apela a construir sociedades en donde esa vulnerabilidad, esa satisfacción de las necesidades sean atendidas para todas las personas, ¿no? Tenemos que tener en cuenta que a lo largo de la historia y prácticamente en casi todos los lugares, quienes se han ocupado de la reproducción cotidiana y generacional de la vida, es decir, de la atención, del cumplimiento de la atención a esas necesidades cercanas y cotidianas, han sido históricamente y mayoritariamente mujeres, no porque haya una predisposición natural o genética a que sean las mujeres quienes se ocupan de esto, sino porque vivimos en sociedades donde una parte de la población ha tenido el privilegio de poder desentenderse de la atención cotidiana y generacional de estas necesidades, y ha asignado de forma no libre, mayoritariamente a mujeres, la atención de todas estas cuestiones, ¿no? Nos referimos a las sociedades patriarcales, que no es una cuestión natural que lo hagan las mujeres, sino que es una cuestión social y cultural, es el resultado de una imposición y de una, desde mi punto de vista, violencia derivada del dominio, ¿no? Por tanto, cuando hablamos de sostenibilidad de la vida, ¿a qué nos estamos refiriendo? Nos estamos refiriendo al proceso que hace posible que todas las vidas, absolutamente todas, puedan desenvolverse, perdurar y durar a lo largo del tiempo en condiciones de dignidad. Hablamos de vidas, solemos decir, que merezcan la pena ser vividas, y obviamente cuando hablamos de vidas que merezcan la pena ser vividas, siempre es desde el punto de vista de quién la vive. Nadie puede decir si merece la pena o no ser vivida la vida de otras personas, ¿no? Pero sí estamos hablando del sostenimiento de necesidades en una trama de la vida que, sin embargo, tiene límites y que además en este momento están completamente traspasados, en una trama de la vida que en este momento ha sido forzada a cambiar, ha sido forzada a transitar a otras situaciones que generan una tremenda incertidumbre y que no sabemos, más bien tememos, que puedan ser no tan adecuadas para que perdure, para que se sostenga, para que se reproduzca la vida humana. Y si hablamos de sostenibilidad de la vida,
y no solamente de sostenibilidad del planeta, vuelvo a insistir, es porque el planeta se sostiene solito, la trama de la vida se sostiene sola, no hace falta que los seres humanos la tengan que sostener. Y lo que en este momento está en riesgo es precisamente el sostenimiento de la vida humana en sociedades que no tienen como principal prioridad, digamos, la satisfacción de las necesidades para todas las personas en condiciones de dignidad, y no tiene como prioridad el establecimiento de unas relaciones armónicas con esa trama de la vida que nos sostiene, ¿no? ¿Y por qué no tenemos esa prioridad, ¿no? Y es importante revisarlo precisamente para poder actuar sobre ello, ¿no? Bueno, pues no tenemos esa prioridad porque nuestra cultura, y yo me voy a referir fundamentalmente a la cultura occidental, no voy a hablar de los pueblos originarios o de otros marcos culturales todavía vigentes, en muchos casos resistentes y resilientes a la cultura dominante, que han sido marcos culturales en donde la sostenibilidad de la vida sí que se ha constituido como el elemento vertebrador de la organización de la vida en común. Si me voy a referir fundamentalmente a la cultura occidental, porque es probable que sea una de las únicas culturas en el mundo que han establecido un abismo ontológico, han elevado una tremenda pared cultural, pero que tiene unas consecuencias materiales absolutamente tremendas entre los seres humanos y el resto del mundo vivo, entre los seres humanos y la materia supuestamente inerte sobre la que se sostiene la existencia, es decir, nuestra biosfera, nuestra litosfera, el conjunto de esa trama de la vida a la que me refería antes, ¿no? Y se ha elevado una pared cultural en la que pareciera que la vida humana es capaz de flotar, es capaz de mantenerse al margen de los propios cuerpos o al margen de la propia naturaleza. Una cultura que ha aprendido a mirar el mundo y ha aprendido a mirar los cuerpos desde la exterioridad, desde la superioridad y desde la instrumentalidad, ¿no? Una cultura que ya tiene muchos siglos de historia, también de resistencias y de disidencias ante esas miradas normativas, en la que, por ejemplo, desde las miradas platónicas o a la propia configuración, por ejemplo, de la democracia en Atenas, hemos visto cómo se han ido elevando nuevas paredes, nuevas dicotomías que separaban lo público o lo político como el espacio que organizaba materialmente la vida en común, pero sin tener en cuenta la inserción en la trama de la vida y la inserción de la trama, en la trama de los cuerpos. Y una forma, estas dicotomías han ido tomando cuerpo no solamente a lo largo del pensamiento clásico, sino que se han instalado en momentos como la Edad Media, la vemos inserta en la escolástica, en los mitos fundacionales, por ejemplo, judeocristianos, y también en el propio momento en el que nace la ciencia, el momento de la modernidad, la ciencia en Occidente, y desde luego que se han visto plasmadas y aterrizadas básicamente en la conformación de una determinada manera de entender la ciencia económica, ¿no? El resultado es que hemos constituido como una especie de noción de sujeto político, de sujeto ciudadano, se decía en la griega clásica, que es una noción tremendamente abstracta, ¿no? El sujeto político es el sujeto que interactúa, que delibera, que debate, que influye, lo que se le permite influir, ¿no?, en el espacio público, en ese espacio político, y sin embargo es un sujeto que no está conectado con los límites físicos de la naturaleza, y es un sujeto al que se le exonera, digamos, mientras está en ese espacio público, de atender las necesidades de los cuerpos, de comprometerse con ellos, ¿no? Es decir, hemos interiorizado una especie de idea de progreso con mayúsculas, concebido como la ilusión o la posibilidad de emanciparse de la tierra, de emanciparse del propio cuerpo y de sus límites, es decir, los cuerpos terminan muriendo y somos una cultura que vive de espaldas a la muerte, de espaldas al envejecimiento, de espaldas muchas veces a la diversidad funcional o de espaldas a la enfermedad, y también una emancipación de la responsabilidad de los cuerpos de los demás. Esta triple emancipación, la emancipación de la tierra, la emancipación de tu propio cuerpo y la emancipación de las responsabilidades que genera tener que ocuparte de las personas que tienes alrededor, sobre todo en algunos momentos del ciclo vital, como es la infancia, como es la vejez,
como es toda la vida en el caso de algunas diversidades funcionales, como son los momentos de enfermedad, bueno, pues como decía, esa triple falsa emancipación ha alimentado una especie de fantasía de la individualidad, ¿no? El sujeto político protagonista que se constituye en sujeto universal en las sociedades occidentales es un individuo que se cree que puede vivir en soledad, que cree que puede vivir de forma autónoma, de forma independiente, que busca construir una idea de autonomía que además en los últimos decenios ha sido tremendamente, digamos, estimulada en la generación de unas individualidades que hacen creer o que hacen creer sí que es posible perseguir una supuesta conversión de los sujetos en empresarios de sí mismos, ¿no? No es posible vivir desconectado de la naturaleza, no es posible vivir obviamente desconectado del propio cuerpo y no es posible que la sociedad se reproduzca si no nos ocupamos unas personas de otras, ¿no? Por tanto, esa fantasía de la individualidad, que no deja de ser más que una fantasía, solamente es sostenible, se puede sostener en el caso de que haya otros sujetos, territorios, animales, plantas, microorganismos y también sujetos humanos, mayoritariamente mujeres o sujetos que proceden de otras realidades, de otras culturas, sujetos en muchos casos racializados, que se ocupan de sostener las necesidades de todos y todas, también las del sujeto supuestamente emancipado, desde posiciones de subordinación, desde posiciones de subyugación y desde posiciones de invisibilidad. Es decir, alimentar o el sostenimiento del privilegio de la fantasía de la individualidad para algunos seres humanos conlleva inevitablemente, digamos, la explotación, la subordinación y la invisibilidad de otros sujetos humanos y no humanos y también de otros territorios que son concebidos básicamente como un enorme almacén de materia prima, en algunos casos materia prima, digamos, extraída de la tierra y en otros casos materia prima o mano de obra extraída de las vidas humanas al servicio, digamos, de esas vidas que, como decía, se encuentran en una situación de privilegio, ¿no? El resultado es el impacto tremendamente violento sobre los territorios, sobre otros seres vivos y sobre muchos seres humanos de ese modelo de desigualdad, de ese modelo asimétrico, de ese modelo privilegiado que se sostiene a costa del extractivismo de tiempos y de materiales de otros lugares, ¿no? Los resultados y las incidencias de este modelo violento son evidentes y las podemos ver en múltiples lugares, ¿no? Ahora mismo estamos atravesando un profundo cambio climático debido al calentamiento global provocado por el incremento de las emisiones de gases de efecto invernadero en la atmósfera, que ahora ya también se han incrementado en los océanos o en otros ecosistemas. Un calentamiento global que está costando que sea atendido, es decir, se acaba de cerrar la cumbre de Glasgow, es la COP26 y como en las 25 anteriores, lo que hemos visto es una formulación de la gravedad del problema, un reconocimiento a lo que plantea la comunidad científica en términos de riesgo ya de supervivencia, no para las generaciones de dentro de 300 años, sino para las que ya viven, de una parte fundamental, de una parte importante y sustanciosa de la población mundial. Miles de millones de personas están en riesgo. Y sin embargo, digamos, el resultado de acción ante lo que la comunidad científica está planteando con angustia es, desde mi punto de vista, absolutamente irrelevante, ¿no? De nuevo, declaraciones, exhortaciones a intentar, a emular, a promover, a concienciar, pero desde mi punto de vista, muy pocos compromisos, ni siquiera compromisos vinculantes de esos que se los saltan después como quieren, pero muy pocos compromisos ante un reto que se está reconociendo que pone en riesgo la vida de la gente, ¿no? Esto obviamente va en contra radicalmente de ese enfoque de la sostenibilidad de la vida que señalábamos al principio, ¿no? Pero hablamos también de otros problemas y otras evidencias, el declive de la energía y
y de los minerales. En este momento, una buena parte de las industrias del mundo, de las industrias globalizadas, empiezan a tener dificultades y no se pueden mantener, se frena su actividad porque hay importantes problemas de abastecimiento de minerales, de energía, de materias primas, que tienen que ver indudablemente con cuestiones de coyuntura, de cuellos de botella, de las formas de producir, pero que tienen en el corazón la superación de los picos de extracción de muchas materias finitas dentro de la tierra, desde el petróleo, que es el motor que en este momento moviliza la economía globalizada y mundializada, hasta el gas natural, el carbón, o minerales como el cobre, el litio, el platino, el neodimio, disprosio, el tantalio, el vanadio, que son minerales que pretenden ser utilizados para hacer una inevitable y urgente transición a las energías renovables, que también quieren ser utilizados para transitar del coche de motor de combustión al motor eléctrico y que quieren ser utilizados también para ampliar la economía digital, desplegar las tecnologías 5G y fabricar muchos más ordenadores, pantallas, teléfonos móviles. Esos tres procesos, que son los tres procesos que constituyen en este momento los pilares de lo que la Unión Europea ha llamado Agenda Verde, ¿no? Esos tres pilares económicos y de transición se sostienen sobre la extracción de una cantidad ingente de materiales de la corteza terrestre. Lo cierto es que cuando miramos los datos que ofrece la comunidad científica y todo lo que se quiere hacer con ello en programas políticos que se están planteando como soluciones a los graves retos que afrontamos, las cuentas no salen. O salen si el resultado de esos procesos miran solamente la satisfacción de las necesidades de quien pueda pagar su beneficio y no atienden las necesidades inherentes de todas las personas que aspiran a sostener con dignidad sus vidas, ¿no? Por tanto, ahí tenemos un conflicto existencial que retomaré en el momento final, pero lo que nos estamos encontrando es que en muchos casos las promesas tecnológicas o las promesas políticas de transiciones a economías verdes no están pensadas desde el enfoque de la sostenibilidad de la vida, sino desde el enfoque de mantener un modelo basado en el crecimiento, ahora ya sí, una vez agotado el petróleo o una vez evidenciada la imposibilidad de continuar de la misma manera, dejando de lado otras tecnologías marrones que vienen siendo denunciadas desde hace ya decenios, ¿no? El año próximo se cumplirá el 50 aniversario del informe sobre los límites al crecimiento que ya adelantó, que ya vaticinó exactamente todo lo que está sucediendo con un ajuste en tiempos y en formas, yo creo que bastante notable, sobre todo para el momento en el que se hizo, ¿no? Este cambio climático, este declive de energía fósil y de materiales, se ve también acompañado de una tremenda pérdida de biodiversidad, ¿no? Pérdida de biodiversidad que ha estado detrás, por ejemplo, de la explosión de la pandemia que todavía estamos viviendo, es decir, la pérdida de esa especie de escudo natural que supone la biodiversidad para evitar o minimizar la zoonosis, es decir, el traspaso de virus desde algunos seres vivos a los seres humanos, y estaba detrás de pandemias anteriores que no fueron mundializadas, afortunadamente, como fueron el SARS-12, el Zika o el ébola, ¿no? Y una pérdida de biodiversidad que va de la mano con la pérdida de diversidad cultural. Es decir, existe una correlación que, por ejemplo, han trabajado antropólogos como Narciso Barrera Bassols y Víctor Toledo, una correlación entre la pérdida de biodiversidad y la pérdida de diversidad natural y la pérdida de lenguas habladas. Es decir, existe una correlación que une la pérdida de memoria, tanto la memoria que reside en las semillas o en las relaciones de los ecosistemas, como la memoria que reside en las lenguas o que reside en las producciones culturales, ¿no? En las producciones culturales que han permitido a los seres humanos adaptarse a los diferentes territorios, adaptarse a las diferentes situaciones que se derivan de la inevitable interacción entre seres humanos y la trama de la vida, ¿no? Por tanto, esos elementos están en riesgo, y esos elementos están en riesgo generando una brutal desigualdad, desigualdades en términos norte global, sur global, desigualdades internas también dentro de los propios países que denominamos, o que se denominan más bien, se autodenominan desarrollados, ¿no? Países
países donde en este momento la precariedad ya empieza a ser algo estructural, ya no es una coyuntura que haya personas que no puedan pagar la luz, no puedan pagar el agua o no puedan acceder a la vivienda, incluso personas que tienen empleo, porque en este momento las propias condiciones laborales son ya generadoras de pobreza, ¿no? Desigualdades, obviamente, desde el punto de vista de género, es decir, una buena parte de los problemas que estamos atravesando en este momento impactan de una forma tremendamente desigual en los cuerpos de las mujeres. Desigualdades también que tienen que ver en cómo se vive el deseo, cómo se vive el cuerpo, cómo habitamos, desde dónde elegimos habitar nuestro propio cuerpo, que generan también una tremenda desigualdad y una tremenda violencia. Desigualdades en términos de edad, desigualdades desde la perspectiva capacitista y también desigualdades desde la perspectiva especista, es decir, esta situación del ser humano supuestamente universal, de ese sujeto patriarcal que flota por encima de la tierra y de los cuerpos, genera una evidente desigualdad y una violencia brutal también sobre el resto del mundo vivo, sobre nuestros compañeros de aventura planetaria, que son el resto de los seres vivos y los cuales nosotras y nosotros tampoco podemos vivir, ¿no? Por tanto, nos encontramos ante esa situación de violencia que desde mi punto de vista tiene su exponente máximo cuando analizamos cómo se han configurado las principales conceptualizaciones dentro del ámbito de la ciencia económica. Y lo señalo porque esas conceptualizaciones se han extendido de una forma absolutamente notable en el marco de nuestra cultura y creo que también en el marco de las propias producciones culturales, ¿no? En el marco de lo que durante muchísimo tiempo también ha sucedido en instituciones culturales, ¿no? Me refiero al hecho de que si digamos la política ha aprendido o se ha construido en Occidente flotando sobre la cultura y los cuerpos, desde luego la economía lo ha hecho de una forma extremadamente radical, ¿no? Nuestros modelos económicos flotan por encima de la tierra y de los cuerpos. Me refiero a que han constituido instrumentos de medida como es, por ejemplo, el Producto Interior Bruto o como es básicamente el propio dinero, la moneda, que pretenden de alguna manera resumir, que pretenden captar en sí mismos todo lo que tiene valor. Se ha reducido el concepto de valor a precio y resulta que nuestros sistemas económicos no tienen instrumentos para poder captar cuánto vale ni el ciclo del agua, cuánto vale la capa de ozono, cuánto vale la regulación del clima o cuánto vale, por ejemplo, el cuidado que mayoritariamente mujeres denominadas amas de casa hacen de forma gratuita en espacios privados e invisibles muchas veces en lo político como son los hogares, para sostener cotidiana y generacionalmente las vidas, ¿no? Es verdad que la economía, según ha ido viendo que todas estas cosas eran cruciales para poder mantener incluso la propia economía, han ido tratando de establecer nuevos instrumentos, como es, por ejemplo, el comercio de emisiones de gases de efecto invernadero. Pero lo cierto es que muchas de las cosas que se deterioran irreversiblemente, digamos, tienen... muchas de estas cosas que se deterioran irreversiblemente no pueden ser sustituidas por dinero, ¿no? Esto ha terminado generando en nuestra cultura una especie de lógica sacrificial que de alguna manera permite defender que todo merece la pena ser sacrificado con tal de que la economía crezca. Y cuando digo todo es todo, es el territorio, es el tiempo de las personas, son los derechos y las libertades y es también lo que denominamos producción cultural, ¿no? Por tanto, necesitamos dar una buena vuelta y tratar de pensar cómo aterrizar sobre conceptos de sostenibilidad de la vida y cómo poder articularlos, cómo poder favorecerlos desde los dispositivos y desde las instituciones culturales, ¿no? Y a esto es a lo que quiero dejar, dedicar esta parte final, ¿no? Desde mi punto de vista hay una aceptación previa, la aceptación de un dato previo, que es el que permite repensar todo lo demás, ¿no? La aceptación de este dato previo es asumir el inevitable decrecimiento, la inevitable reducción de la esfera material de la economía. Es decir, eso no es negociable. Queramos o no queramos, los seres humanos globalmente vamos a vivir con menos energía, con menos minerales, con menos agua, con menos disponibilidad de tierra fértil. Y esto lo da simplemente la situación de límite, la situación de transposición de esos límites que atravesamos en este momento. Por tanto,
Ese es el territorio que pisamos para poder repensar cómo organizar la vida en común y cómo poderla estimular culturalmente, ¿no? Los cuatro principios que desde mi punto de vista pueden permitir abordar esto por las buenas, abordarlo por las malas sería básicamente lo que se suele denominar ecofascismo o un autoritarismo, violento, misógino y racista, como los que ya estamos viendo que comienzan a despertar. Los cuatro pilares que podrían sostenerlo de otra manera vendrían a ser el principio de suficiencia, es decir, el aprender a vivir con lo suficiente. Esto quiere decir que hay quien necesita más, pero hay quienes tenemos que aprender a vivir con mucho menos, me refiero todo el tiempo a lo material. El segundo principio sería el reparto del acceso a los bienes de la tierra, el reparto del acceso a la riqueza, hablo de vivienda, de energía, de agua, también de renta, ¿no? Y el reparto también de las obligaciones que comporta tener cuerpo y ser especie. Hablamos de la corresponsabilidad asumir, digamos, este trabajo en pos o en favor de la sostenibilidad de la vida, ¿no? El tercer principio sería el de precaución, es decir, el fomentar una cautela y una precaución que permita que no agravemos los problemas que tenemos. Y el último sería el cuidado. El cuidado no entendido como el cuidado directo a las personas, que es fundamental, sino el cuidado como palanca y como faro para la organización de la vida en común, para la política pública y también para la actividad de los diferentes espacios en los que estamos insertos, ¿no? Yo creo que desde ahí es desde donde podemos aspirar a construir una vida en común que sea diferente, ¿no? Claro, el asunto es que la antropología capitalista, que promete librar de cualquier malestar y que promete cosas que en nuestra cultura se han hecho tremendamente deseables, es decir, ese capitalismo convertido en droga dura, necesita, digamos, una especie de revolución cultural para poder ser de alguna manera superado o para poder ser al menos confrontado, ¿no? Necesitamos ser capaces de generar horizontes de deseo que puedan ser compatibles con la situación material que tenemos. Y es aquí, me parece a mí, donde las instituciones culturales juegan un papel fundamental, ¿no? Quiero aportar como siete elementos que me parece que voy a enumerar para ir terminando, que me parecen cruciales para ser trabajados, al menos debatidos o sometidos a contraste dentro del ámbito de las instituciones públicas. Y me parece que además precisamente los museos locales son espacios en donde muchos de estos elementos ya están siendo explorados, llevan mucho tiempo siendo puestos en marcha y donde creo que existe una potencialidad tremenda, ¿no? Creo que las instituciones culturales en este momento deben de ser espacios en donde la experiencia de la centralidad de la vida constituya el eje articulador, ¿no? Es decir, esa conciencia de codependencia y de interdependencia en los términos y con las características que señalaba al principio de la intervención, ¿no? En segundo lugar, el tejer vínculos con el territorio próximo. Aquí creo que los museos locales están en una posición absolutamente privilegiada, ¿no? Necesitamos tejer esos vínculos con el territorio próximo porque la vida se constituye en la cercanía y en la proximidad, porque la sostenibilidad, por las buenas o por las malas, va a obligar a construir la vida sobre lo que tenemos más cerca. La cercanía es un elemento clave, ¿no? Y por tanto, a aprender a desarrollar también vínculos afectivos con el territorio próximo es lo que nos puede ayudar a salir en su defensa, a salir para protegerlo, ¿no? Y para aprender a convivir, digamos, armónicamente con él. En tercer lugar, el tejer comunidad y poder colectivo, ¿no? Yo creo que la palabra clave aquí va a ser comunidad. Estamos abocadas a aprender a compartir como nunca, a aprender a dialogar, a establecer consensos. Vamos a vivir situaciones de conflicto en los territorios y es necesario desarrollar y articular herramientas para poder dialogar y mirar cara a cara ese conflicto y ser capaces de buscar consensos. Creo que, de nuevo, los museos locales son espacios absolutamente privilegiados también para
para poder construir ese tejido comunitario, como lo son las escuelas públicas, como lo son también los centros de salud o los espacios en donde se cuida a la gente, ¿no? En cuarto lugar, hablaba de la diversidad y no me voy a entretener porque lo comenté antes, es decir, el estimular y el aprender a querer la diversidad, no a tolerarla, la diversidad de todo tipo, favorece la generación de sociedades más resilientes y apuntala ese patrón sistémico que sostiene la vida y que es absolutamente crucial, ¿no? El quinto sería aprender a desenmascarar las trampas y las falsas soluciones, ¿no? En tiempos donde lo verde se convierte en algo que puede ser puro capitalismo verde, puede ser greenwashing, digamos, tejer y conectar, digamos, con la sostenibilidad de la vida y aprender y dar instrumentos para desenmascarar las falsas soluciones me parece clave, ¿no? En penúltimo lugar, hablaríamos de hacer acopio de saberes que acercan a la sostenibilidad. Y creo que aquí el trabajo de nuevo que pueden y que hacen los museos locales es clave en la recuperación de saberes, porque no es que las soluciones estén en el pasado, no aspiramos a volver a un pasado que además, primero porque es imposible y segundo porque en muchos casos no es deseable, pero lo cierto es que creo que sin memoria no hay imaginación, no hay posibilidad de mirar el futuro y por tanto hacer acopios de esos saberes que acercan a la sostenibilidad me parece fundamental, ¿no? Y por último, que sean espacios donde se pueda experimentar la alternativa, que sean espacios donde se puede construir, experimentar la construcción de esos laboratorios que no solamente son laboratorios de experiencia para llevar a instituciones más o a ámbitos más grandes, sino que en el caso de que nuestros gobiernos no hagan nada, de que no seamos capaces de constituir el cambio, puede que sea lo único que tengan las personas para sostener vidas dignas y por tanto me parece fundamental. Termino diciendo que en el fondo no es más que una labor de amor social, no me refiero al amor romántico, ¿no? De amor entendido como la radical conciencia de necesitar hacernos cargo unas de otras, de amor entendido como un compromiso, como una responsabilidad, ojo, no como una culpa, sino como una responsabilidad, ¿no? Y desde aquí ya termino invitándoos a ejercer ese amor y esa corresponsabilidad de la forma más feliz, más apasionada y más radical que podamos. Pues muchísimas gracias por haberme escuchado. Muchas gracias, Yayo. He apuntado muchas cosas de las que has estado comentando. Alguna veo que compartimos en la breve introducción que he hecho. Però bueno, la importància del territori més proper i com molt bé has dit, els museus locals justament és amb el que més treballem, no? amb el territori que tenim més al costat nostre i la part aquesta de la comunitat, la importància de la comunitat i de com els museus cada cop, o sigui, sempre ho hem estat, però ara ens aboquem encara més en aquest treball amb i per la comunitat. Aquests 7 elements que has comentat els trobo fantàstics i els principis també de la sostenibilitat. També estic totalment d'acord. No sé si... I això de l'amor social, fantàstic, eh? O sigui, això m'ha agradat molt. El que jo dic sempre és que els museus són generadors de benestar. Ara, jo crec que ara començarem a introduir això de l'amor social, perquè és el pas que també hem d'incorporar d'una manera normalitzada dintre del nostre discurs i de les nostres maneres de fer. No sé si la Laura té alguna pregunta que s'hagi comentat. He vist que alguna persona feia esment a algun llibre que també es podia relacionar amb el que tu has comentat. Laura, si hi ha alguna pregunta. Hola, gracias Yayo por la intervención tan fantástica que me ha resultado muy, muy estimulante. No hay preguntas aquí en el chat, sí que hay un comentario de Neus Rivas que nos invita a ver una exposición que inaugurarán pronto sobre la extracción de recursos minerales y los problemas que se generan. Nos invita a ver esta exposición en el Museo de Arenys de Mar. Nada, simplement que m'ha agradat molt també tota la referència a la comunitat, no? Penso que la comunitat i la relació que tenim els museus amb les comunitats com agents de proximitat
és crucial i tenim aquí un paper per endavant i molts reptes en termes de treballar per la conscienciació i en temes educatius, sobretot amb les noves generacions, no, per anar cap a aquesta, bueno, societat més equilibrada i que més respecte amb la vida, entenent-la com l'ha plantejat Yayo. Per part aquí no hi ha més preguntes o més comentaris, o sigui que endavant. Gràcies. Molt bé, Laura. Gràcies. Gràcies, Yayo. Moltíssimes gràcies. No, gràcies a ti. Moltes gràcies. Moltes gràcies i un plaer haver pogut participar. Un abrazo. Gràcies. Que vagi bé. Doncs ara continuem amb la jornada i presentem el Jerry McGee, que és ecologista i expert en sostenibilitat aplicada en l'àmbit dels museus. És consultor i membre del grup de treball de l'ICOM sobre sostenibilitat i aplicació dels objectius de desenvolupament sostenible i l'agenda 2030. Jerry, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i quan vulguis. Okay, thank you. Thank you and I'll just... Gràcies a vosaltres per la invitació. Molt bé, doncs. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat a participar aquí avui. Sento moltíssim no parlar ni el castellà ni el català. A veure, avui parlaré de l'agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible. Doncs compartiré la pantalla. El museu ha de treballar per un millor futur. Com treballo jo? Jo treballo, he treballat amb els museus durant molts anys i sóc molt conscient d'aquest altre món de desenvolupament sostenible. Però he de dir que no existeix una enorme connexió entre ambdós els sectors, les ODS i els museus. És una cosa que hem d'aprendre. Podríem dir que els ODS són un marc referencial mental, és una actitud i és un múscul. I com qualsevol altre múscul, si l'utilitzem bé, es desenvoluparà. I mentre més l'utilitzem, més sofisticat esdevindrà. Com treballo jo? Jo treballo, doncs, amb les meves webs de manera gratuïta. I, d'alguna manera, és la meva manera, doncs, d'activar els meus músculs. He treballat ja des de fa temps amb la producció, doncs, dels continguts museístics i els ODS. Durant la pandèmia hem hagut, doncs, de treballar plegats en línia. Fa un parell de setmanes també he estat treballant de cara a la cimera del COP26. De què us parlaré aquí avui? Parlaré sobre el rerefons de la sostenibilitat i el desenvolupament sostenible. Faré una revisió de l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible i parlaré a continuació de com l'Agenda 2030 i les ODS es relacionen amb els museus locals. I també parlaré d'alguns dels magnífics recursos que tenim a l'abast per ajudar-nos a tots plegats. Molt bé. Què significa la sostenibilitat? És un terme que s'utilitza constantment a tot arreu actualment. Significa la capacitat de continuar, de persistir, de durar, que són tres maneres de dir el mateix. Però no necessàriament significa que les coses romanguin igual. I com podem conservar el que és important mentre canviem alhora? Podríem pensar que l'ICOM, el Consell Internacional de Museus, que està celebrant el seu 150 aniversari. A veure, el que fan els museus actualment no és el que feien fa 75 anys. Algunes coses són iguals i d'altres coses són diferents. Per tant, penso que podem continuar a pensar com podem assegurar-nos que no només seguim el món actual ajudant i alhora ajudar a crear un món nou. Però s'ha de dir que mentre que sostenible i sostenibilitat són termes excessivament utilitzats, fins a arribar al punt en què ja senzillament no signifiquen res, poden no significar absolutament res, no tenir cap sentit. Per tant,
hem de col·locar el terme desenvolupament sostenible per mantenir-nos enfocats. I, de fet, o ets sostenible o no ho ets. I dir que una cosa és més sostenible o menys sostenible, de fet, no és correcte. I no podem pensar que la sostenibilitat és senzillament es concentra en una activitat per assolir un millor equilibri de consideracions de les persones, el planeta i la prosperitat. Això ja ho tenim en el nostre món i ho fem a tot arreu. Però jo prefereixo parlar, quan em refereix, de desenvolupament sostenible, perquè, de fet, això emfasitza a assolir justament aquest equilibri millorat que prengui en consideració tant a les persones com al planeta com a la prosperitat de tots plegats. Molt bé. Com funciona el nostre món en aquests moments? Podríem pensar en això en termes molt tradicionals de la sostenibilitat. La sostenibilitat econòmica, la sostenibilitat social i la sostenibilitat mediambiental. Però el que succeeix actualment és que, en termes generals, traiem del medi ambient recursos per sostenir l'economia i la societat. I això no funciona, perquè les nostres exigències sobre el medi ambient superen de llarg les exigències doncs, de conservació del medi ambient. Podríem imaginar-nos, doncs, és difícil d'imaginar-se això, però si imaginem un punt axial que implica la societat, l'economia i el medi ambient, el que intentem fer és desenvolupar cadascun d'aquests factors d'una manera que no sigui expenses dels altres. És una manera diferent de pensar-ho. Hem de pensar en com un o dos d'aquests elements es pot expandir, però no expenses del tercer, o com es poden tots expandir alhora. I aquesta és la idea del decoblament o de l'economia circular. Us donaré una metàfora per explicar-me més. Pensem en això en termes de sucursal bancària. Com veiem, la que està al mig és la sucursal bancària típica, on tenim diners invertits, i les altres dues són els altres tipus de comptes, el compte social i el compte natural. Com funciona un banc? Tenim un capital invertit i cada any guanyem interessos. Mentre cada any només gastem menys de l'interès, el valor continuarà augmentant. Per al capital social podríem pensar en les nostres relacions, les nostres amistats, en la pau i la justícia, les nostres famílies, la nostra comunitat, la nostra felicitat individual i col·lectiva. I sota el capital natural tindríem els boscos, els rius, l'aire i la natura, les altres espècies. És a dir, que podríem pensar en això de la següent manera. Mentre gastem menys que el tipus d'interès o que els interessos, aquests tres fronts continuaran desenvolupant-se. És una idea meravellosa. I el que podríem dir és que podem doncs, combinar un tipus de capital amb l'altre, com indicaré a la següent diapositiva. Però també hem de recordar que necessitem de les tres. No podem existir sense que hi hagi un equilibri en cadascun d'aquests fronts. No podem, d'alguna manera, tenir el compte en números vermells. I la iniciativa per tal d'intentar crear aquest món d'equilibri que s'anomena l'Agenda 2030 i que es presenta en aquest document, que està a l'esquerra, que es titula Transformar el nostre món, l'Agenda 2030 pel desenvolupament sostenible i que està sostingut per aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible. És molt important recordar que encara que potser les persones estan més familiaritzades amb els objectius perquè tenen una imatge molt colorida, de fet, no té sentit sense una referència per transformar el nostre món. Els objectius de desenvolupament sostenible són el resultat d'un marc referencial. Són els reptes que estem intentant respondre per tal de transformar el món per l'any 2030.
Així doncs, 17 ODS són molts per recordar. Hi ha una manera més senzilla de pensar en això, i és que els objectius globals de l'Agenda 2030 són assolir aquest equilibri, més enllà de la idea d'una sostenibilitat social, mediambiental i econòmica, indica que necessitem de totes les 5 claus indicades en aquesta pantalla. Les persones, la prosperitat, la pau, la partenariat del planeta, les persones. Acabar amb la pobresa, la fam i d'altres formes doncs, de misèria que assegurin la dignitat i la igualitat. La prosperitat per assegurar unes vides pròsperes i satisfactòries en harmonia amb la natura, la pau. No es tracta únicament de guanyar diners, sinó també hem de buscar la felicitat, l'harmonia, la pau, la justícia per totes les societats. El partenariat, doncs, protegir els nostres recursos naturals per a futures generacions, això seria el planeta. I també els hem de conservar també per a nosaltres mateixos i per a les generacions futures. Però els altres dos són molt importants. La pau i el partenariat. La pau ha de promoure societats inclusives, justes i pacífiques. No hi ha una sostenibilitat a llarg termini sense la pau i a l'inrevés també. I el partenariat, posar en execució l'agenda a través d'un partenariat global sòlid. I aquest partenariat global sòlid no significa únicament els grans països, potències i països, significa a tothom, a tot arreu. I un partenariat funciona entre individus, sectors, comunitats i societats. De manera que si podem continuar a mantenir aquests 5 elements vius, tots assegurarem un desenvolupament sostenible. I ara m'agradaria donar-vos un resum del que diu l'Agenda 2030. Està ancorada en els drets humans existents i intenta la Carta dels Drets Humans del 1948 i busca ajudar a més persones a tenir els seus drets, respectar els drets humans de cadascun de nosaltres. S'aplica a tot arreu i, a més, doncs, es compromet a no deixar a ningú darrere. És a dir, servirà a les societats després d'haver estat prioritzades. Està ancorada i arrelada en els principis de sostenibilitat i desenvolupament sostenible. És l'equilibri al que he fet referència anteriorment. És a dir, que no podem tenir una única dimensió i emfasitza la importància de tota mena de partenariats i s'aplica arreu de totes les societats i en tots els sectors de manera transversal. I voldria dir que això resumeix els 17 ODS. I també voldria explicar doncs, aquest abordatge basat en objectius. La societat, en general, funciona de la següent manera. Els governs prenen decisions i les societats més o menys s'impliquen o no s'impliquen o es queden darrere. De manera que existeixen moltíssims exemples en què els governs signen declaracions i acords. La cimera de Glasgow és un exemple. Però els sectors han d'entendre què és el que s'està fent, perquè els governs no poden dir tu fes això i tu fes allò altre, perquè així no és com les democràcies occidentals funcionen. Evidentment, els governs també tenen un paper a jugar a l'hora de compartir informació, proporcionar finançament, i això també significa que els sectors han de saber quin paper jugaran ells. I hem estat fent això durant molt de temps. És a dir, necessitem trobar una manera perquè els altres sectors també s'adhereixin a l'Agenda 2030. Amb els objectius de desenvolupament del mil·lenni del 2015, varen utilitzar objectius. I a menys, aquest és un magnífic abordatge perquè els objectius ens permeten unir-nos a d'altres sectors i no exigeix que expliquis el que tu fas o el que el soci fa o quines són les seves estratègies, sinó que dius, a mi això em preocupa i això és el que a mi m'interessa. I aleshores pots trobar d'altres persones i podeu treballar plegats per tal d'assolir aquest objectiu. És un enfocament, és un abordatge fantàstic, el dels objectius. I ara m'agradaria revisar amb vosaltres breument cadascun dels ODS i explicar-los en relació
als museus locals. Per què és important fer això? Perquè un títol breu, que segurament hem vist, a partir de les icones, no reflecteix tota la complexitat inclosa en cada objectiu. Se n'han d'explicar adequadament. Acabar la pobresa. Acabar la pobresa no parla només de diners, parla de les oportunitats de la propietat i també, dins d'això, l'accés als serveis públics i accés a la propietat i a les patrimoni cultural. És a dir, que es tracta d'un objectiu molt i molt rellevant. Segon ODS, acabar amb la fam i assolir la seguretat alimentària i una nutrició millorada i una agricultura sostenible, promoure l'agricultura sostenible. En els països occidentals, incloent-hi el Regne Unit, d'on soc jo, tenim un gravíssim problema amb l'obesitat, amb el sobrepès. De manera que els reptes són diferents. La manera en què el repte s'ha d'enfocar és diferent en diferents països. Però podríem argumentar que tots els països s'enfronten als mateixos desafiaments. L'agricultura sostenible és molt important perquè l'agricultura és un dels millors, és un dels principals contribuïdors a l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. Tercer objectiu, assegurar vides saludables i promoure el benestar per a totes les edats. Això és fàcil d'entendre. Quart objectiu, molt rellevant pels museus, assegurar una educació de qualitat equitativa i inclusiva i promoure oportunitats d'aprenentatge al llarg de tota la vida per a tothom. És a dir, que l'educació no acaba únicament amb l'escola universitària o la universitat. Cinquè objectiu, assolir una igualtat de gènere i empoderar totes les dones i nenes, a tota la societat. Sisè objectiu, assegurar la disponibilitat i la gestió sostenible de l'aigua i una higienització per a tothom. El setè, assegurar l'accés a energia moderna, sostenible, fiable i assequible per tots. Això inclou tant l'utilització d'energia verda renovable i també assegurar una utilització eficaç de l'energia. Vuitè objectiu de desenvolupament sostenible és molt important perquè indica aquí una gràfica que indica un creixement continu en la direcció de la fletxa. L'objectiu és promoure un creixement econòmic sostenible, inclusiu i sostingut i una ocupació productiva i plena i llocs de treball decents per a tothom. Què significa un lloc de treball decent? Doncs significa un lloc de treball d'alta qualitat que protegeixi els drets dels treballadors, que no exploti les persones i que no impliqui treball informal, que utilitza a voluntaris de manera poc apropiada. I podríem pensar en el món dels museus. El personal del museu doncs implica a moltes persones en tota la cadena de subministrament. Cafeteries, vendes de records, és a dir, tota la cadena de treball un cop abandonat el museu. Tornaré a aquesta cosa també. L'única cosa que voldria dir és que a moltes persones no els agrada aquest objectiu perquè, com ja he dit, té aquesta fletxa ascendent que indica creixement continu. Un creixement infinit. És important, però, recordar que aquests 17 ODS han de ser considerats, diguem, globalment, no han de ser descontextualitzats, considerats individualment. Els hem de tractar conjuntament. Continuo. Objectiu número 9, construir una infraestructura resilient. Els museus, evidentment, són una infraestructura, són una xarxa global que conté doncs el patrimoni cultural de les societats i poden ser utilitzats per promoure doncs uns estils de vida inclusius i sostenibles i també una industrialització sostenible i inclusiva i promoure la innovació. L'objectiu número 10, reduir la desigualtat dins i entre països. La desigualtat està creixent en molts indrets, especialment al Regne Unit, on cada vegada més quantitat de la riquesa està en mans de cada vegada menys persones. Objectiu número
of all kinds, whether they're... a fer que les ciutats i qualsevol assentament humà sigui inclusiu, segur, resilient i sostenible. I això inclou qualsevol poble. Resilient, sostenible, segur i inclusiu. Objectiu número 12. Assegurar un consum, unes pautes de consum i producció sostenibles. Assegurar que utilitzem els recursos d'una manera que estigui equilibrada amb allò que la natura ens pot proporcionar. L'objectiu número 13, prendre acció urgent per combatre el canvi climàtic i els seus impactes. Això és el que s'estableix establert del COP26. I doncs això és el símptoma d'un altre problema. És a dir, utilitzar la natura excessivament. L'objectiu número 14, conservar, fer una utilització sostenible dels oceans i conservar-los, de tots els recursos marins, per un desenvolupament sostenible. L'objectiu número 15, protegir, restaurar i promoure una utilització sostenible dels ecosistemes i conservar les espècies que hi habiten. Objectiu número 16, molt important, sobre la pau, la justícia i les institucions fortes. I les institucions no són únicament edificis o les infraestructures que tenim a la societat. Els museus són una infraestructura. Les xarxes de museus són estructures. És a dir, com poden aquestes estructures proporcionar accés a la justícia per a tothom i desenvolupar doncs institucions inclusives que rendeixin comptes i siguin eficaces per a tothom. I el darrer objectiu és els partenariats pels objectius. De fet, parlem de construir partenariats. La construcció d'un partenariat és un objectiu en si mateix, enfortir els mitjans d'implementació i revitalitzar aquest partenariat global per unes finances de desenvolupament sostenibles. I permeteu-me que expliqui com funciona això. Són 17 objectius. Com funcionen a la pràctica? Agafem un d'ells com a exemple. L'objectiu número 4, una educació de qualitat. És la icona d'un llibre i un llapis. Té aquest gran títol, assegurar doncs, una educació de qualitat equitativa i inclusiva per a tothom. Dins d'aquest objectiu hi ha tot un seguit de subobjectius, objectius més petits. I dins de l'objectiu número 4 tenim subobjectius que són molt més concentrats i pràctics. I podríem pensar en aquests subobjectius d'una manera estricta, diguem això, sí, d'una manera més estricta o d'una manera més flexible, perquè els objectius no se suposa que hagin de ser restrictius. Això és una cosa que podem fer a mida de la nostra comunitat. A veure, jo fàcilment podria revisar aquests 10 subobjectius i dir que gairebé tots ells es podrien relacionar als museus. Però la idea no és únicament alinear-los i dir, ah, molt bé, nosaltres això fem el 4.2, 4.3 o 4.5. L'objectiu és assolir les coses. És a dir, què puc fer jo per fer això millor, de millor manera? I com puc jugar el meu paper en aquesta agenda global? Com puc aportar recursos i oportunitats per tal de contribuir a assolir aquests subobjectius? Un de molt evident és el 4.7, que és l'educació pel desenvolupament sostenible. El que diem és que els museus abasten a milions i milions de persones en un any i cobreixen doncs, un gran ventall de temes a través d'exposicions i esdeveniments per donar suport al que anomenem doncs, l'educació pel desenvolupament sostenible. Podríem pensar en això d'una manera més flexible. Si pensem, per exemple, en el 4A, seria construir doncs, escoles segures i inclusives. Jo penso que construir i actualitzar aquestes escoles inclusives i segures per tots sigui un objectiu. Estem construint i actualitzant aquestes escoles segures i inclusives no implica únicament una escola física, que és el que veiem en aquesta imatge, sinó que també parla de l'escala, dels programes, perquè doncs,
siguin més oberts de manera que més persones puguin sentir que això forma part rellevant de les seves vides. No estic dient que hem d'alinear tot el que fem amb aquests objectius als que m'estic referint. Per exemple, sabem que l'ICOM ha adoptat l'agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible en una conferència celebrada a Kyoto, i segurament alguns de vosaltres heu participat aquí. I doncs tots els membres han adoptat aquesta resolució. I això va ser un gran resultat, perquè no es tracta de l'ICOM, es tracta dels membres de l'ICOM que diuen això és el que volem fer. És a dir, que està perfectament alineat amb les ODS. Us convido a tots i totes a llegir aquesta resolució número 1 de l'ICOM. Molt bé, el que podem fer és analitzar aquests objectius, especialment amb els seus títols, per entendre les oportunitats i desafiaments en el vostre context, és agrupar programes d'activitat per donar suport a un desenvolupament sostenible tractant els desafiaments més rellevants i doncs, arribant al més gran nombre de persones que es pugui augmentar els beneficis positius i eliminar els impactes negatius de la vostra activitat, fer monitoratge i avaluar les activitats, comunicar la vostra activitat en termes de desenvolupament sostenible. Això ens pot ajudar veritablement a comunicar doncs, el que fem en termes de desenvolupament sostenible. Aquesta última la remarco perquè és molt important. Els objectius doncs, poden utilitzar els museus locals i a la xarxa que teniu vosaltres, proporcionant a les persones activitats amb sentit que els connecti amb els desafiaments locals i més amplis. Poden, doncs, donen recursos únics per un bon ús i el que és més important encara, els objectius, l'Agenda 2030, poden ajudar a contribuir a agendes múltiples simultàniament. Això sovint succeeix en el sector museístic, és a dir, si es pensa en les coses com un seguit de desafiaments o campanyes. Aquest no és un bon enfocament perquè els reptes sovint estan interconnectats. És molt millor pensar en els reptes de manera global. Els objectius us poden ajudar a construir i desenvolupar partenariats i col·laboracions entre museus i amb d'altres tipus de museus en altres parts de la societat. I això és especialment útil quan intentem desenvolupar partenariats amb persones que no saben de què tractarà els museus. Com ja he dit, podem utilitzar els objectius per demostrar el valor dels museus a la societat i als seus finançadors, també. I una manera de pensar en tot això és que els museus poden donar a l'Agenda 2030 i a les ODS un abast, perquè poden arribar a moltíssimes persones. Però l'Agenda 2030 i les ODS poden ajudar als museus regionals espanyols a tenir un objectiu. Han d'assolir un objectiu plegats per tenir un impacte. Pensem en això des d'una perspectiva purament local. I aquesta és una cita meravellosa d'Eleanor Roosevelt, que va ser una de les promotores de la Declaració Universal dels Drets Humans. Ella va fer una presentació titulada La Gran Qüestió. Al capdavall, on comencen els drets universals? En llocs petits, prop de casa, tan petits i tan propers que no poden ser vistos en cap dels mapes del món. I tanmateix són el món d'una persona individual, el barri on la persona viu, l'escola, la universitat a la que va, la fàbrica, l'oficina o la granja on treballa. Són aquests els llocs on cada home, dona i infant busca una justícia equitativa, les mateixes oportunitats, la mateixa dignitat sense discriminació. A menys que aquests drets tinguin sentit aquí, en els llocs més petits, no tindran sentit en lloc més. I això es pot aplicar als museus. Els museus locals poden ser aquests petits llocs a prop de la persona que poden afectar les nostres institucions, on es pensa en les persones com a individus, recolzant-los amb les seves ambicions i objectius i també construir una societat justa i equitativa. De manera que podem pensar en tot això. Això s'anomena la localització de les ODS. Quan les localitzem, les hem de pensar en el nostre context local.
estem localitzant-los en l'agenda 2030 tot utilitzant les ODSs. Hem de recordar els principis de l'agenda 2030 i que els ODSs no tenen sentit sense ells, és a dir, que si no són senzillament 17 objectius. No podem fer únicament les coses fàcils, també hem d'enfrontar-nos als grans desafiaments i no podem treballar de manera aïllada. Hem d'ajudar a les altres persones a veure les connexions entre els indrets on viuen i els reptes que estan molt lluny. És a dir, remarco, ajudar a les persones a veure les connexions que existeixen entre els llocs on ells viuen i els reptes més llunyans. Això és molt important, perquè el món és un únic món, com hem vist amb la pandèmia de la Covid. I cada indret és depenent d'un altre indret. Som tots i totes mútuament interdependents. I on localitzem les ODSs? Doncs bé, les podem utilitzar per ajudar-nos a entendre els desafiaments als quals s'enfronten els llocs i com aquests llocs tenen un impacte arreu. Els podem utilitzar per entendre les diferències possibles que nosaltres podem marcar utilitzant els nostres propis recursos. Els podem utilitzar per marcar la diferència, una diferència que valgui la pena marcar, basant-nos en les nostres capacitats i per, doncs, assolir els desafiaments claus dels llocs on s'està tenint un impacte. És a dir, que no es tracta únicament d'agafar aquesta agenda i fer-la local, sinó que també estem interconnectant l'indret on ens trobem amb aquesta agenda més ampla. És a dir, que es tracta d'una manera bidireccional de fer-ho. Aquesta és una de les maneres en què podem treballar amb un partenariat renovat global pel desenvolupament sostenible, amb un empoderament local i amb una participació plena de sentit. De manera que això li doni a les persones una opció, una elecció. Si les persones ni tan sols coneixen els ODSs i l'agenda 2030, com els podem ajudar? És a dir, no podem establir cap mena de barrera. Així doncs, el que podem pensar és que els museus i els objectius de desenvolupament sostenible, és a dir, els 17 ODSs, hem d'entendre que les ODSs poden ser un conjunt interconnectat d'objectius. Faig un pla de 6 passos que tots i totes podem aplicar. Primer, com ja he dit, entendre els objectius, els ODSs, com un conjunt d'objectius interconnectats. En segon lloc, decidir quin paper volem jugar en aquests ODSs, o quin paper hauríem d'estar jugant. En tercer lloc, tenir una comprensió global sobre com podem nosaltres aportar i contribuir als 17 ODSs. I a la guia, doncs, de fet, jo suggereixo 7 possibilitats. És a dir, que les explores les 7 activitats clau i després utilitzem els objectius per tal de planificar i assolir uns resultats sostenibles més forts. I en sisè lloc, fer una revisió i una renovació del pla d'acció regularment. Per continuar. A la guia tenim, com us deia, aquest conjunt de 7 activitats clau que els museus poden dur a terme i poden ser perfectament alineats amb els ODSs en termes més generals. És a dir, una manera de fer una aportació per protegir i salvaguardar el nostre patrimoni cultural i natural o l'educació. Educar per recolzar les ODSs, promoure la participació cultural per tothom, recolzar un turisme responsable i sostenible per a tothom, de manera que tothom tingui l'oportunitat de formar part d'això. Repeteixo, donar recolzament al turisme responsable i sostenible. El turisme també pot tenir algun efecte mediambiental molt negatiu. La cinquena activitat clau és recolzar la recerca per ajudar a assolir les ODSs. El sisè són assegurar-nos que cada decisió presa per cada treball o cada dia estigui encaminada a millorar el món i no empitjorar-lo. I l'última activitat clau és concentrar-nos en partenariats externs i col·laboracions. Treballar plegats en aquest partenariat global per assolir els objectius de desenvolupament sostenible. Vaig adonar posteriorment que les persones necessitaven encara més ajuda
i vaig escriure aquest bar referencial que vaig publicar fa un parell de setmanes. És a dir, com canalitzar els objectius de desenvolupament sostenible a tot arreu, de manera que tothom els utilitzi i que tothom tingui l'oportunitat de participar en aquests objectius i que tothom es pugui beneficiar d'ells i per tenir una millor oportunitat que esdevinguin una realitat. Jo això l'anomeno el marc referencial de resultats per a galeries, biblioteques, arxius i museus. Necessitem crear aquest espai per tenir partenariats. Com funciona? Jo defineixo set activitats, les set activitats que he esmentat a la guia anterior, i les analitzo en més gran profunditat. Agafo ara un dels objectius de desenvolupament sostenible que pot contribuir a tot això. Per exemple, donar suport i proporcionar oportunitats d'aprenentatge que donin un recolzament a les ODS. L'objectiu 3D ve de l'objectiu 3, que és millorar el benestar de les persones i millorar sistemes d'alerta temprana per als riscs sanitaris globals. Aquest el col·loco al requadre verd. Aleshores, la descripció de l'objectiu és enfortir la capacitat de tots els països, en particular els països en vies de desenvolupament, per una alerta precoç i reduir el risc global a nivell sanitari. Millorar la conscienciació. I això és un document que podeu obtenir gratuïtament. I pots triar sí o no estic segur. És a dir, que potser em pregunto quantes persones veritablement, quants museus estan veritablement compromesos a assegurar-se que les persones estiguin preparades per fer front a riscs sanitaris. Si estàs segur, poses un verd. Si no estàs segur, doncs la definició de l'objectiu fa que esdevingui més real. I la manera que tenim d'escriure el text et permet plantejar preguntes. Si pots respondre a aquestes preguntes o a aquestes afirmacions, aleshores sí. I si no, què és el que necessites fer per poder aconseguir-ho? I si estàs compromès amb això i trobes que tot funciona perfectament, aleshores pots fer un seguiment del teu progrés a la part superior esquerra utilitzant el semàfor vermell, àmbar o groc. Groc o verd. Esmentaré d'altres projectes. Jo vaig formar part d'un gran projecte titulat La mobilització dels museus per a l'acció climàtica. L'ho vaig presentar a la COP26 i una de les coses que vàrem presentar és com els museus es poden implicar en l'acció climàtica, la qual cosa defineix alguns dels passos fonamentals per a l'acció climàtica. Què significa l'acció climàtica? La justícia climàtica i l'acció i la implementació. Tot això vist des del punt de vista museístic. Un altre projecte en el que estic treballant amb la COM es titula Les nostres col·leccions tenen importància. I això té una capsa d'eines en línia que es poden utilitzar amb eines ja existents per alinear-les amb els objectius de desenvolupament sostenible. I n'hi ha unes 200 d'aquestes eines, molt útils totes elles. I, per concloure, diré que existeixen moltes oportunitats pels museus de tot arreu, incloent-hi els museus locals, per fer una aportació a aquestes agendes més amples. Dono aquest exemple de la dècada de restauració de l'ecosistema des del 2021 fins al 2030. Es tracta una dècada no es tracta únicament d'aturar les coses, sinó de proporcionar també l'oportunitat que les persones també participin en la restauració i conservació de la natura. Tots aquests estan disponibles a la web. Aquestes són les meves dades de contacte. I com ja he dit, jo organitzo tallers i també puc ajudar en la preparació d'exposicions. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies per la teva intervenció i per tot el que ens has explicat.
Són moltes idees, eh? les que he apuntat. Potser amb les que per mi han sigut molt més rellevants són la interconnexió, no? La interconnexió que tenim entre els museus locals, la nostra, el territori no tan proper. És que anem repetint, no?, el mateix missatge de la importància que tenim els museus locals en la mesura que som una institució cultural que som molt propera a la comunitat que ens envolta. T'agraeixo molt aquesta explicació que has fet dels ODS, perquè has fet que també ens siguin més propers, els entenguem millor, els contextualitzem i també els puguem incorporar dintre de la nostra feina i dels nostres recursos, perquè si en un moment donat ens pot ser una miqueta llunyà tota aquesta explicació, imagina't per la gent del carrer, no? per la gent que ens envolta, que forma part de les nostres comunitats. O sigui que t'ho agraeixo moltíssim, perquè segur que ara els veiem d'una altra manera i els podem incorporar dintre de les nostres activitats. I em miraré amb molt d'interès aquest llibre que has publicat, perquè al final, quan tenim activitats concretes, accions concretes a fer, és quan posem en marxa noves accions, no? Aleshores, segur que aquí traiem molt bones idees que podem compartir entre tots per veure si aconseguim aquests objectius. No sé si, Laura, hi ha alguna pregunta per fer-li al Henry. Moltes gràcies una altra vegada. No s'ha posat cap pregunta. A veure, espera que ara estan posant una, potser. Mira, sí, ara n'hi ha una que acaben de dir, de Sales, Emma Sales, que diu que m'agradaria saber experiències en els museus locals anglesos que ell coneix. Jo sé que ja hi ha metges que recepten banys de bosc, hi ha escoles en el bosc, és per saber si des dels museus hi ha iniciatives en aquest sentit. Yeah, so in the UK there are things called forests. Al Regne Unit tenim el que anomenem efectivament les escoles al bosc. I això es basa, a veure, per exemple, jo recentment he treballat en un museu molt petit, en un poble petitíssim al nord d'Anglaterra. I des de molts punts de vista era un museu molt tradicional, amb galeries, etc. I el que vàrem fer és reinterpretar aquestes galeries del museu de manera que algunes d'elles poguessin explorar la relació existent entre les persones i la natura en el passat. I així tenim un espai cocreatiu molt més obert. Alguns d'aquests espais inclouen els objectius de desenvolupament sostenible, d'altres inclouen els drets humans, i ens preguntem, no es tracta únicament de farcir un museu amb col·leccions i objectes i exposicions, també necessitem tenir espai perquè les persones puguin respondre i debatre què significa tot això per a la seva comunitat. Gràcies, Henry. Hi ha una altra pregunta de la Noemí Abajo que diu: pot comentar-nos més sobre el projecte Our Collections Matter esmentat en la col·laboració amb els museus d'aquí? Gràcies. Sí, clar que sí. Our Collections Matter és un projecte fet per l'ECLICOM a començament de l'any 2020. I jo hi vaig treballar com a consultor. Veritablement tracta d'alliberar el potencial de les col·leccions i de les institucions que tenen aquestes col·leccions per als objectius del desenvolupament sostenible. És a dir, com ho pensem? Tenim tres parts, tenim tres T's. La primera són les tools, les eines. És a dir, necessitem que la gent tingui, la primera T, les tools, les eines. En segon lloc, tenim el training, és a dir, la formació per utilitzar aquestes eines. I la tercera T, en llengua anglesa, seria la transformació. En català també és la transformació. I, per tant, les nostres col·leccions, el Collections Matter, tenen, com he esmentat, a la web, incloent una capsa d'eines, una col·lecció de 200 eines. I podem explorar-les tot pensant, per exemple, si jo estic treballant en un aspecte específic de la meva feina museística, com puc trobar aquesta eina, l'eina que sigui més adient? Al final, et pot ajudar a utilitzar
les eines. I és com, per exemple, un bolígraf. Un bolígraf és una eina, però el que jo escrigui amb aquesta eina, amb aquest bolígraf, dependrà de mi. És a dir, que l'utilització de les eines dependrà del museu. I també he de dir, no podem donar-vos les eines i que les coses succeeixin per art de màgia, no. Has de reflexionar, a veure, aquesta eina, com puc utilitzar-la? Per què és rellevant en el context en el que jo treballo? Per tant, el Collections Matter, si sóc sincer, no, diguem, proporcionen solucions màgiques. Les desenvoluparem també l'any vinent. Tenim un partenariat molt fort amb totes les institucions basades en col·leccions, no només museus, sinó també arxius i institucions patrimonialistes. Però la web és bona en el sentit que inclou molta, molta informació a l'abast per explorar. Gràcies, Henry. I una tercera comentari de la Teresa Reyes. Hem repassat els 17 objectius de les ODS i hem recordat que des dels museus podem contribuir a ells. Des dels museus locals estem a prop de la comunitat i penso que van ser els primers a fer xarxa. Són dos aspectes que tenim dins els nostres ODS. Hi ha alguna acció concreta que ens podria comentar que amb la seva experiència hauríem d'incorporar en el nostre dia a dia? I tant. A veure, jo penso que la part més important de l'Agenda 2030 és una miqueta invisible, perquè la gent està tan familiaritzada amb els 17 ODS que el que la gent tendeix a oblidar o a no conèixer és l'objectiu global. Per què serveix tot això? Les cinc P's que he iniciat, que he ensenyat en la diapositiva que contenia les cinc P's. Perquè es tracta de recolzar a les persones sota el paraigua dels drets humans. Vivim en un món on la gent no parla gairebé mai dels drets humans. Per tant, no és per casualitat que vivim en un món on tan poques persones gaudeixen dels seus drets humans. I hem de crear més oportunitats perquè les persones entenguin quins són els seus drets i com vivim en un món veritablement injust i crear oportunitats perquè les persones parlin sobre els drets i quin tipus de futur doncs volem. Això és molt important. I aquest és l'objectiu global. És a dir, explorar els drets humans. I l'altre seria parlar del futur. Perquè els museus estan molt còmodes parlant del passat. Parlem del passat amb molt i molt detall. Però quan parlem del futur, el futur és com una cosa desconeguda. A veure, quan parlem del futur? I què podem fer ara per tal d'ajudar a crear aquest futur que volem? Moltes gràcies, Henry. No hi ha més preguntes i bé, simplement que, connectar aquesta final, aquesta aportació final amb la de la Iaio, no? Que al final del que es tracta és de posar els objectius, els ODS i també ens ajudin a posar la vida de les persones en el centre de les nostres accions. Res més, Aurelia. No hi ha més preguntes, vull dir que en tot cas donem pas. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Estic totalment d'acord amb això que has dit, Henry, perquè el passat seria més la nostra zona de confort i per arribar al futur que volem hem de treballar el present. Per tant, què podem fer ara per arribar a aquest futur? No? O sigui, que centrem-nos en el present i ja veure si ho aconseguim entre tots. Moltes gràcies. Hola a tothom, de nou. Si us sembla bé, reprenem la jornada ara amb la presentació sobre com els museus, com a espais de diàleg amb la comunitat, poden tenir un paper actiu en la construcció de comunitats sostenibles i en la promoció dels valors socials i culturals inspirats en els conceptes de la sostenibilitat. Per fer-la, donem la benvinguda a Michelle Lasinger,
que és director del Museu de la Ciència de Trento des de l'any 2007. També és llicenciat en Geologia i doctor en Antropologia, vicepresident de l'Associació Nacional de Museus Científics i membre de la Junta Directiva Nacional de l'ICOM. Gràcies per ser estat amb nosaltres. Michel, si et sembla bé, comencem la teva ponència. Grazie, grazie davvero. Moltes gràcies, sincerament. Utilitzaré la llengua italiana, més que no pas l'anglès. Gràcies per donar-me la possibilitat de tenir intèrprets. M'agrada utilitzar una llengua llatina que és també important. Tenim la idea que el món, el nostre món mediterrani llatí, té elements i potser algunes particularitats en la diversitat amb la qual les societats nostres viuen, que es pot traduir en museologia també. Però també voldria donar les gràcies a Henry McGee, que ha fet una cita i que veritablement està fent una magnífica feina de recerca i de promoció del paper dels museus en l'entorn de la sostenibilitat. Em permetré utilitzar un PowerPoint, això també, que compartiré amb tots vosaltres. El tema de la construcció de la responsabilitat dels museus en l'àmbit de les comunitats sostenibles. I desenvoluparem alguns d'aquests temes tan importants. Els museus com a centres culturals i també com a museus extesos, museus a nivell més ampli, i la cultura i el desenvolupament local. Per tant, parlaré d'una guia per als governs locals, les comunitats i els museus. De manera que això també pugui ser entès com un element important. Nosaltres, com a museus, formem part d'un procés complet de desenvolupament local, on els temes de la sostenibilitat tenen una veritable prioritat. Després, us donaré alguns exemples sobre la base de la nostra pròpia experiència al Museu de la Ciència de Trento, però penso que cadascun de vosaltres podrà aplicar i decidir com desenvoluparà aquests objectius, diguem, i en base a una valoració dels vostres propis casos individuals. I després, finalment, la meva intervenció es basarà en la relació entre els museus i el compromís pel que fa a aquestes prioritats tan importants. Hem vist el que ha succeït a Glasgow. Som ben conscients d'aquesta tasca importantíssima que té tota la societat mundial davant de si. I hem de fer un esforç tots plegats per assolir aquests objectius. Com deia, tenim dos aspectes que hem de prendre en consideració i que hem de valorar. Els museus com a centres culturals, basats en col·leccions i la formació de les persones que entren al museu, i el museu difós, és a dir, la capacitat d'interpretar i de llegir el territori. I com poden els museus ser utilitzats i posats a disposició per una activitat difosa d'interpretació del territori que es relaciona moltíssim amb els abordatges de la nostra museologia. El paper dels museus a la societat està canviant. D'institucions estàtiques, els museus s'estan reinventant per esdevenir centres de cultura per al públic i per a la seva comunitat. Promoure el propi paper de hub cultural, els museus busquen noves vies per posar en valor les seves col·leccions, les seves històries i les tradicions de les comunitats per fer-les rellevants a un públic contemporani, que cada vegada és més diversificat i global. Per tant, existeix aquesta relació entre la participació, de manera que el museu esdevingui, doncs, una institució rellevant per a la pròpia comunitat. De vegades ens contentem amb ser macos. Oh, quin museu més maco! Que agradable aquest museu! Seria millor que al costat del terme bonic
o simpàtic, hi hagués també el terme rellevant, perquè nosaltres hem de fer tots els esforços per ser capaços de donar rellevància a les nostres comunitats, les persones que ens venen a visitar, i per la seva experiència. Perquè nosaltres hem de reconèixer que els museus estan expandint, estan ampliant els serveis públics, més que no pas les seves pròpies col·leccions. I no ho dic únicament pels museus naturals, de les ciències naturals, que ja no van a l'aire lliure per anar a buscar col·leccions d'animals per exposar, sinó és el veritable concepte, el concepte de la relació, el que és important. Per tant, els museus cada vegada se centren més en l'experiència del visitant, en l'experiència. I, per tant, estar presents per alguna cosa, per l'arqueologia, la mineralogia, l'antropologia, per passar a estar per algú. És a dir, estar dedicats a la nostra, a les nostres comunitats. I és per això que nosaltres, com a museu, i això és una imatge del nostre museu, nosaltres hem canviat l'ordre de l'organització, hem canviat les paraules clau. Ja no existeix paleontologia, mineralogia, geologia o zoologia. Al capdavall hem començat a prendre en consideració aquestes altres paraules clau, també molt rellevants, que són la recerca sobre la natura, entesa de manera global com a ecosistema i com a servei ecosistèmic, com a conservació de la biodiversitat. L'anomenat paisatge cultural, que és aquest paisatge cultural sobre el qual hi tornaré. El fet d'haver transformat un museu per passar d'una màquina que prevalentment és considerada com feta per tal d'interpretar i documentar el passat, per passar a ser l'indret on les comunitats es retroben, per tal de valorar i trobar elements a través del recorregut cultural del museu, per tal de pensar en la seva pròpia cultura. I, per tant, el concepte de sostenibilitat i de desenvolupament, d'educació, que és diferent de didàctic. El procés educatiu del museu va molt més enllà de l'ensenyar amb un dit el nom de les coses i dels objectes. A més, es tracta d'un tipus de formació que s'adreça a una, diguem, a la formació al llarg de tota la vida mitjançant la participació. És a dir, que els nostres subjectes que fan aquesta formació continuada no són pas estudiants, sinó que són socis, són voluntaris, són persones que de manera progressiva entren a les activitats del museu, per exemple, a través del que anomenem doncs, la citizens science, són ciutadans, la ciència ciutadana, que és social perquè són ciutadans, però també científica perquè ajuda, per exemple, a reconèixer les transformacions vitals a les nostres ciutats. Sobre tot això, existeix un deure molt fort de consciència, de sensibilització, i també està implícit l'objectiu estratègic de contribuir a la millora de la condició social, un altre objectiu fonamental del museu. És a dir, que la gran tasca d'agregació o de posar a disposició indrets i serveis per a la comunitat. Perquè parlar de comunitat implica parlar en plural. Significa parlar del sentit de pertanyença, o millor encara, d'una experiència de pertanyença, un sentit de pertànyer a partir de l'experiència de pertànyer, per dir-ho en anglès. Perquè nosaltres el que trobem és que estem en una comunitat i cada vegada que ens trobem en una situació, doncs ens adonem que pertanyem. Pertanyem a l'indret, com a lloc, com a espai, a Barcelona, a Trento o a qualsevol altre territori, a qualsevol altra ciutat petita o un poble. Però també hi ha una comunitat d'interessos, l'interès de les persones que comparteixen un interès en comú per la natura, per la tecnologia, o bé la comunitat en el sentit propi de pertanyença, com un sentiment de persones que viuen en comú, tenen un sentit de pertanyença, per exemple, pels valors, els valors de la comunitat, d'estar bé en la nostra convivència. És a dir, que aquest és un tipus d'activitat que es pot traduir a través dels mecanismes
que són l'aprenentatge, la formació contínua de tantíssimes activitats que fan que els museus puguin esdevenir veritablement centres, hubs participats per part dels ciutadans i ciutadanes. I això nosaltres, permeteu-me que us ensenyi aquest esquema, perquè és el resultat d'un taller que va durar 3 mesos entre els museus del meu territori, que està al nord d'Itàlia, i la part austríaca. Es tracta d'un treball realitzat prevalentment per part de joves gestors de museus. Al final, el que vàrem fer és un work cloud. És a dir, que hem unit les paraules més utilitzades en l'informe final dels estudiants. I com podeu observar, no tenim termes com ecologia o paleontologia o edat mitjana. Tenim participació, tenim inclusió, tenim identificació, tenim, doncs, activitat civil i col·laboració. És a dir, que actualment, fins i tot en la sensibilitat dels joves professionals dels museus, existeix una gran consciència que l'element base sobre el qual hem de fundamentar un projecte museístic, que sigui un projecte expositiu fet amb la comunitat, o bé un projecte de reconstrucció de la memòria històrica, és a dir, d'història, fet també amb la comunitat, o ja es tracti d'un projecte d'identificació de les millors estratègies, doncs, per la ciutat, de manera que actuar en relació a la ciutat i al desenvolupament sostenible ha de ser, en tots els casos, realitzat d'una manera molt participativa. I aquest ha de ser un dels elements fonamentals que nosaltres comencem a introduir a les nostres agendes de professionals museístics. Segurament els consells assessors de gran qualitat, com professionals, com investigadors, professors acadèmics, professors universitaris, experts informàtics, especialistes en la digitalització i experts en copyright per la bona producció de textos. Però és fonamental que existeixin mecanismes participatius que entrin en joc a partir de la tria d'unir-se a través del programa museístic per després desenvolupar-se a través dels seus propis programes. Algun exemple que explicaré més endavant, tot parlant de l'experiència del nostre museu. Ara, però, m'agradaria parlar breument també del concepte de museus difosos. És un concepte que típicament en anglès s'anomena Extended Museum i dels paisatges culturals, que s'expressa així de la següent manera: oferir una tutela i una accessibilitat al patrimoni cultural difós actuant en una relació molt estreta amb les comunitats locals. És a dir, aquí un altre cop tenim aquest component que en la meva intervenció d'avui voldria emfasitzar. És a dir, la relació amb les comunitats locals. En realitat, quan veiem aquesta preciosa imatge de les Dolomites, que és el nostre meravellós territori, doncs, muntanyenc de Trento, espero que algú de vosaltres l'hagi pogut visitar. Estic fent aquí una petita falca publicitària turística, eh? Visiteu el nostre territori. Nosaltres tenim tantíssimes històries que explicar en aquest territori que no necessàriament puguin relacionar-se amb un mecanisme participatiu de la comunitat. Tenim roques de 300 milions d'anys, tenim els volcans, tenim les glaceres, tenim tota la cobertura vegetal, que és una història de segles i segles de conreu del bosc per tal d'obtenir i seleccionar els millors, diguem, les millors soques per la producció agrícola. I també tenim petits pobles pintorescs i per tot aquell que estudia aquest territori sabrà que ha estat recolzat sobre assentaments prehistòrics. Per resumir, tantes són les històries que podem explicar d'aquest territori. Però, que pobres serien aquestes històries si no aconseguim arribar a la història de la persona que en aquest territori fa una activitat pastoral. Per exemple,
la història d'una persona que des de fa generacions gestiona un hotel o qui fa de guia turístic i que pot i que ha guiat a generacions de turistes. És a dir, aquesta manera d'interpretar i de llegir l'experiència té una part de valor d'originalitat. I, per tant, l'introduïm en el discurs sobre com fer millor d'operador turístic, fins i tot a través de la competència dels museus. Ara bé, d'altra banda, fer aquest mateix treball, els museus poden ser subjectes millors per ser aquells que recullen i desenvolupen testimonis locals per tal d'enriquir i donar originalitat als testimonis veritables, al discurs turístic. És a dir, que com podeu veure, des d'alguns punts de vista, arribarem en poc temps al paper del museu en l'àmbit del desenvolupament local, que troba oportunitats, ja sigui per les competències científiques, la documentació, ja siguin geològiques, arqueològiques o històrico-artístiques, però també per la seva capacitat de ser aquell indret i aquella funció i aquella actitud per establir una relació amb les comunitats, tot sabent unir les històries que les comunitats poden explicar sobre el territori. Això significa donar valor a les comunitats i donar valor als territoris i donar valor al museu que es troba en aquesta cruïlla, en aquesta configuració que és subjecte habilitant. No sé si l'intèrpret pot dir-ho així. Un subjecte que és capaç d'activar a nivell de hub i a nivell de museu difós, funcions molt i molt útils pel desenvolupament i per la participació, és a dir, un desenvolupament complet de les comunitats. Quan parlem de museus difosos i de paisatges i parlem del discurs justament del paisatge cultural, és molt i molt útil també reflexionar sobre què entenem nosaltres per paisatge. El paisatge és una vista maca, és una targeta postal, allò que anomenem pintoresc. El paisatge ha estat molt i molt ben definit en una convenció europea de l'any 2000, on va sorgir una dimensió interessantíssima on el paisatge, amb la seva relació amb els territoris, amb el territori físic, l'ambient social i l'ambient natural, amb tots els seus components, doncs és un espai, el paisatge com a espai vital de les comunitats, que representa la trajectòria evolutiva en la relació entre la comunitat i la transformació del territori. I atès que és percebut per la població com una representació de la identitat i de la pertanyença a l'indret i al desenvolupament de la comunitat. Evidentment, el paisatge és una font inesgotable d'inspiració per totes les arts i el paisatge constitueix el context dins del qual es desenvolupa el turisme, possiblement des d'una perspectiva de turisme sostenible. Per tant, la definició mateixa de paisatge que vèiem al començament, és a dir, una determinada part del territori, atenció, també, tal i com és percebut per la població, el caràcter del qual es desenvolupa de les accions, factors naturals i humans i de la seva interrelació, mireu, això és molt proper a la definició de paisatge i tal i com és percebut per part de les poblacions, a la definició mateixa de cultura. Què és la cultura al capdavall, sinó allò que és percebut per part d'una comunitat? I assumit com a valor de la comunitat que en aquest moment esdevé la manera mitjançant la qual la comunitat es representa a si mateixa. Per tant, existeix una relació molt i molt forta entre la dimensió cultural d'expressió d'una cultura i d'una comunitat que està localitzada en un territori i que es tradueix en un paisatge cultural. Jo penso que aquest és un dels elements més importants que pot orientar, per exemple, el desenvolupament de l'arquitectura del Tirol, que és un marc referencial al qual nosaltres ens referim. No són, diguem, objectius individuals, cadascun d'ells que s'ha d'assolir, sinó també la definició que ha estat donada per part de la UNESCO i que segurament també heu
ha estat esmentada per les persones que m'han precedit la paraula, fins al paisatge desenvolupat per la OCSE, que és un organisme internacional que ha donat, que es concentra en el desenvolupament de l'economia i que ha intentat desenvolupar aquesta mena de guia, per les administracions i governs dels museus i que està, doncs, adherit a l'ICOM, on sempre s'ha reconegut que els museus generen llocs de treball i riquesa, és a dir, que formen part de l'economia, augmenten la capacitat de treure, doncs, els diferents indrets, les empreses i el turisme. Penseu en què vol dir actualment, en un període en el que la sortida, esperem, de l'enorme crisi de la Covid-19, doncs, de fet, ens ha obert o ha accelerat moltíssim els temps del treball intel·ligent, amb l'obertura de modalitats molt i molt independents de l'espai físic de l'oficina. I, per tant, la qüestió de la nova era digital, que pot semblar una idea juvenil particular, i que ha esdevingut una modalitat mitjançant la qual enfrontem la nostra vida professional i els lligams no tan estrets amb l'espai físic de treball de l'empresa en relació a la possibilitat de tenir indrets on podem trobar-nos per treballar, és a dir, compartir el lloc de vida independentment del lloc del lloc laboral, perquè el lloc de vida torna a ser un altre cop el lloc de treball, doncs és això que permet posar en joc la capacitat dels llocs per les empreses i també pel turisme. Els museus estan en el centre de les estratègies de regeneració urbana perquè creen noves identitats territorials. Els museus són útils, per exemple, per requalificar les perifèries, perquè són autèntics centres on les comunitats poden retrobar-se i generar valor pel seu propi territori, fins i tot si el territori no és considerat com a un territori central a les accions polítiques locals. El museu augmenta el nivell de coneixements i capacitats de les persones. Sabem fins a quin punt les nostres societats necessiten implementar certs coneixements per part dels ciutadans i donen suport a la inclusió i recolzen els diàlegs interculturals com a modalitat d'integració de les poblacions migrades amb les diferents poblacions que viuen a la comunitat. És a dir, que és un espai molt ampli d'accions. Si nosaltres aconseguim, des de la nostra lògica de museu i conservació, per esdevenir un lloc important. Però mireu, no es tracta d'una visió únicament estetitzant o cultural o de tipus socialitzant. Jo abans us he donat un exemple de com els museus poden contribuir al procés de desenvolupament i de creació d'idees per tal de reconstruir les identitats d'un indret, per reconstruir el sentit de pertinença d'un lloc. I com aquest procés també implica un procés de construcció de sentits de pertinença i de caràcter d'identificació. Si nosaltres pensem que un dels problemes, per exemple, de tenir comunitats distribuïdes en el territori, per tal d'evitar una forta concentració a les grans ciutats i a les grans capitals, també és una pèrdua d'identitat en el sentit de valor. Doncs bé, aquesta trajectòria que pot ser realitzada per part del museu en el procés de construcció d'una identitat també pot contribuir a crear processos d'aprenentatge, processos de creació de consciència que es tradueixen en un treball de treball en xarxa a les comunitats, que després poden ser utilitzats en un procés de màrqueting. És a dir, que aquest territori, justament a través de la participació de les comunitats, poden identificar actius i contribueixen de manera coherent, per exemple, a reposicionar, en absència d'una economia turística, tot un territori. I això pot ser un component que s'ha de prendre en consideració. Justament
com a visió estratègica, com a visió de desenvolupament, que ajuda els museus i els seus directors també a provocar un més gran finançament en estructures de funcionament del museu mateix. Perquè actualment ja no parlem d'aquestes coses, però he de dir que no és fàcil la vida dels museus perquè sistemàticament estan sotsfinançats. Però està clar que si nosaltres aconseguíssim fer molt més explícita i visible i clara l'objectiu amb el qual nosaltres contribuïm en aquests diferents àmbits, l'àmbit social, l'àmbit mediambiental, l'àmbit econòmic, doncs aquestes són els fonaments bàsics de la sostenibilitat. Aleshores, les nostres administracions públiques també podran reconèixer i invertir més grans recursos econòmics que ens permetran dur a terme la nostra tasca. Així doncs, aquí col·loco la signatura del nostre museu fins i des del punt de vista de qui està fora del museu i qui està dins. Hem de treballar perquè els museus siguin percebuts com un món a part, aliè i allunyat de la vida real, o que els museus esdevinguin una part substancial de la vida real de les seves comunitats i així promoure unes estratègies eficaces pel desenvolupament local. És a dir, que els museus i els seus directors i el seu equip gestor convenci fins a quin punt podem esdevenir una part fonamental de la vida real de les comunitats i dels seus habitants per tal de promoure justament aquestes estratègies eficaces des del punt de vista del desenvolupament local. No oblidem mai que els museus veritablement poden jugar aquest paper. Mireu, ara faré una breu visió, us donaré una breu visió del Museu de Trento. Vull indicar on es troba exactament la nostra petita ciutat de gairebé 400.000 habitants, al nord d'Itàlia. Conec aquí Àfrica, també perquè tenim una subsidiària als boscos tropicals per fer investigació tropical, per fer recerca tropical, i tenim aquí aquest territori. A les imatges que us he ensenyat de les Dolomites podreu veure que ens trobem en aquesta part, en aquesta branca alpina, i per cert, el centre, el hub, està estès. Tenim la seu de Trento aquí, però aquestes són altres seus distribuïdes en el territori que en realitat confirmen el nostre treball en xarxa coherent amb el territori, la qual cosa confirma tot el que us he estat dient. Aquest és l'eslògan nostre. És la missió del nostre museu. El nostre museu es declara a si mateix com un museu dedicat a la natura alpina, perquè aquesta és justament l'especificitat de la nostra trajectòria. I passem per imaginar solucions intel·ligents fins a arribar a la idea de la formació, també connectada a les missions científiques i tecnològiques, i no només naturalístiques. Nosaltres tenim una divisió conjuntament amb disciplines STEM, basades en la ciència, la tecnologia i les matemàtiques. Un museu científic mai no pot oblidar-se d'això, però tot això finalitzat amb un futur sostenible. És a dir, que existeix una finalitat última, que és la sostenibilitat. No és la passió pel col·leccionisme i la recollida d'espècimens, sinó que el museu ha de funcionar per a aquest futur sostenible. Tenim un gran espai buit. Bàsicament, és un edifici preciós per visitar. Explicar-vos les belleses del meu museu no és l'objectiu de la meva intervenció, però degut a la crisi de la Covid, nosaltres teníem 500.000 de visitants. I després d'una caiguda, després de la inauguració, hem continuat a tenir aquesta mateixa quantitat de visitants. L'ocupació professional a l'interior del museu, hem passat unes poques desenes de persones a 250 persones. El turisme de la ciutat
ha augmentat de manera molt coherent i molt consistent i, de fet, el museu ha esdevingut en si mateix una ciutat turística. Us vull ensenyar un vídeo molt breu que descriu tot això. Aquest ha estat una enorme inversió per la ciutat que s'ha traduït en bons resultats. I no és el meu tema d'avui, però tenir museus consistents serveixen per estructures de recerca, estructures en contacte amb el públic i tenir una estructura organitzativa forta. I, per tant, és un cas particular que presento amb molt d'orgull, sempre evidenciant que no és suficient tenir un museu projectat per un arquitecte de gran renom com Renzo Piano, però tot el nostre discurs és a l'inrevés, justament. És a dir, es basa en la relació amb la comunitat, la relació amb el territori, i, per tant, pot ajudar a tenir un gran museu, però també implica una gran responsabilitat i una gran tasca. El concepte de museologia i el paper dels museus al territori és absolutament independent d'aquestes catedrals culturals tan imponents. I us explico una activitat molt senzilla. La lectura del paisatge, la interpretació del paisatge, com el paisatge s'ha transformat en el de curs els darrers dos segles, a través de les infraestructures, com era el paisatge fins fa tan sols un segle i com els valors ambientals, mediambientals i ecològics d'aquest territori. I, per tant, com podem explorar, i aquí veieu, per exemple, un grup d'adults, com podem reinterpretar el nostre territori? Quins són els valors ecològics que podem tornar a posar en joc per reconstruir un ambient favorable? Sens dubte, hi ha un paper que els museus han de jugar com a praxi fonamental, com a àncora fonamental del seu significat entre a la seva capacitat d'actuar. És justament la recerca, la competència científica a l'hora de tractar els temes. Perquè, per exemple, en el cas d'un museu naturalista, és possible tenir un paper a nivell territorial, una gestió, a la gestió i la conservació, és a dir, a la biologia de la conservació, amb les institucions que tenen un deure formal de fer això, i també jugar un paper a l'àmbit de la comunicació. Aquí ja hem vist aquesta imatge en termes de diversitat biològica i diversitat cultural. I, per tant, la capacitat de posar en joc la interpretació i la lectura de les diferents realitats cultural, biològica, com valor i com a relació, que després es tradueix també en elements molt concrets, com, per exemple, la producció alimentària o les característiques dels aliments, dels aliments i del vi. Com connectar, com establir el lligam en una trajectòria que, partint de la natura i de la qualitat del territori, ens fa arribar a recolzar aquests components. Ara bé, un bon coneixement de la biologia de la conservació posiciona i col·loca el museu en condicions diferents d'un institut interessant i útil, per exemple,
per a la conservació i per introduir modificacions en el paisatge per exemple, crear una producció biològica que utilitzi un nombre menor de fitofàrmacs, repeteixo, justament per a la millor qualitat del territori generat per l'activitat de restauració, que també és vital, projectat justament pel museu. Existeix també la possibilitat de fer activitats de recerca i també de proporcionar formacions tècniques sobre la base d'aquesta recerca. Les persones que gestionen el territori. I també fer activitats de sensibilització. Mireu, en aquesta conferència no parlem només de març, maig i abril. Són dates que fan referència a una estació no turística del nostre territori, perquè són iniciatives fetes per les comunitats, per assegurar que les comunitats sàpiguen i s'adonin del valor mediambiental del territori en el qual viuen i que no coneixen des del punt de vista de la biodiversitat i de la conservació. Però els museus, veritablement, poden també constituir doncs, narradors que expliquen històries. Nosaltres tenim tendència a explicar històries a la muntanya, en ocasions com, per exemple, els festivals musicals, on la gran organització i el finançament, l'oferta turística, està feta sobre la base dels anfitrions músics. El que nosaltres fem és explicar la història del paisatge, la història geològica, la història del pastor que ha viscut en aquests prats durant tants i tants anys. I us puc ben bé assegurar que existeix un resultat molt positiu, una relació molt positiva entre les persones que participen, les comunitats que participen col·lectivament, tot explicant les seves històries, i el turista que se sent doncs, convidat privilegiat, que se sent hoste privilegiat i que aconsegueix desenvolupar una empatia amb aquest territori. I, per tant, té una actitud no ja pas de consum, sinó d'hoste temporal d'un territori, de convidat temporal, de ciutadà temporal d'un territori. Tot. I això dona ocasió a crear aquesta noció de turisme sostenible, que es relaciona estretament amb una millor atenció pel que fa a la part del turista del territori i una permanència més duradora, amb una més gran despesa, i actualment s'està establint aquesta relació entre la participació ciutadana per un producte que esdevé turisme i que porta sobre el territori una més gran economia i dona valor a la contribució de la comunitat a aquest desenvolupament. I també un emplaçament arqueològic, per exemple, un pot ser reinterpretat amb una cabana, com en aquest cas, amb experiències. Això no és res nou en relació a tantes altres experiències que es realitzen en els vostres propis territoris. Però tot això ho dic per assenyalar que cal recordar sempre que l'activitat educativa i formativa dels nostres museus sempre és una activitat no formal. I, per tant, això et permet inventar situacions agradables i interessants, memorables. Es crea com una mena de lleialtat entre aquell que freqüenta els nostres museus, perquè sempre tornes per la meravella d'aquestes experiències. Fins i tot un racó verd pot ser interpretat i objecte d'una experiència. Per tant, acabaré la meva intervenció tot parlant dels museus difosos, amb aquesta imatge que es col·loca a l'altra punta del segment dels grans museus que costa uns quants milions d'euros l'any. Per dir que l'espai de maniobra dels museus és enorme, és amplíssim i depèn només de l'actitud nostra i de la projecció que li donem. Per tant, per concloure, encara tinc 5 minuts, oi? Sí.
doncs, els museus i les prioritats del planeta. No és complicat pels museus parlar de sostenibilitat o fer activament i de manera concreta activitats sostenibles. Però això no té absolutament res a veure amb el museu des d'un punt de vista estricte. El consum d'energia, la gestió mediambiental, del museu, són tot coses que els edificis públics i privats, si volen ser sostenibles, han de realitzar. Però aquest és únicament la primera passa, és el pas número 1. Per nosaltres el joc esdevé interessant quan comencem a parlar de la nostra tasca cultural adreçada a la sostenibilitat. I aquí el que veiem és l'eslògan primitiu i antiquíssim del mediambientalisme que té relació amb la ciutadania global. Els coneixements i experiències culturals que fomenten la comprensió i la preocupació de les persones per un món sostenible, més equitatiu i inclusiu. És a dir, pensa a nivell global i actua a nivell local. Les noves funcions dels museus han de ser convertir-se en un entorn amistós i obert, desenvolupar la curiositat, el pensament crític i el sentit de la responsabilitat. Desenvolupar la consciència de la relació entre allò global i allò local a través de la responsabilitat participada, és a dir, la participació. Per tant, estic arribant a les meves conclusions. Tots els museus poden funcionar com a sentinel·les, perquè estan a la cruïlla i estan en posició d'inventar o almenys de crear una imatge del futur desitjable. Crear una imatge de futur desitjat és el primer pas cap a la seva realització. Perquè existeix aquest sentit de participació, perquè aquest futur és el que desitgem. Alhora, sorgeix una clara petició d'abandonar una mena de sublim indiferència que, davant dels reptes d'un món en perenne transformació i crisi, corre el risc de pressuposar, fins i tot els museus, d'agafar el caràcter d'una mena d'immoralitat de la inacció. És a dir, que els museus no poden extreure's d'aquesta tasca. Per resumir, els museus poden ser els llocs on fem front i potser es contribueix a resoldre aquests grans problemes mediambientals. Jo penso que en la seva preciosa presentació, Henry McGee ha parlat de la resolució de l'ICOM pel que fa a la sostenibilitat i d'assenyalar que el món dels museus i entre ells l'ICOM, que és l'International Council of Museums, és a dir, una institució que recull 45.000 o 50.000 professionals i està present en 144 nacions. És a dir, una institució molt i molt rellevant. Doncs aquesta institució ha adoptat, no ho llegiré, ha adoptat els objectius de l'Agenda 2030 en l'àmbit de les estratègies i a mi m'agrada recordar un projecte italià que estem duent a terme gràcies al Ministeri de la Transició Ecològica, és a dir, és un projecte per a museus finançat per un ministeri que ha desenvolupat els següents arguments. Amb els museus, per tal de recolzar i sostenir una xarxa de museus italians sensibles. Aquesta xarxa s'ha dedicat a crear un laboratori per intercanviar bones pràctiques i esdevenir, per tant, un lloc de creixement de capacitats per comunicar i posar en comunicació entre museus. I el projecte ajuda a comunicar el territori. Mireu la importància dels museus, com pot ser l'oferta dels museus i viceversa. En el terreny polític permet convèncer les administracions i els ministeris quins poden ser veritablement els subjectes que han de ser utilitzats per tal de promoure una societat que abraci el desenvolupament sostenible. I, per tant, és d'aquí d'on sorgeix aquesta sensibilitat, una sensibilitat que no podem rebutjar. Els museus de qualsevol tipus s'han d'inventar o almenys crear una imatge de futur desitjable. Han de ser oberts a tot i a tots. I des d'aquest punt de vista, cada museu està cridat a dur a terme el seu paper. Gràcies de
tot cor per la vostra atenció. Moltes gràcies per la teva intervenció, que ha sigut molt interessant. I també moltes felicitats pel vostre museu, el continent, el contingut, la vostra visió, aquesta finalitat última del museu cap a la sostenibilitat, la trobo molt interessant. També m'ha agradat molt aquest canvi, no?, de l'ús de les paraules que heu fet en el museu, perquè és molt important el vocabulari que utilitzem a l'hora d'abordar, no?, quina és la nostra visió i cap a on volem anar. Això quasi també de museus bonics, però també museus rellevants. També ha sigut molt interessant, i en la mesura també que ampliem els serveis públics que es donen des dels museus. I per acabar els meus petits comentaris, és la importància de la participació i del treball en xarxa per prendre consciència, no?, de tot això que estem comentant avui, per identificar els actius i com contribuir de manera coherent a reposicionar l'economia turística, fer un turisme sostenible, que és un gran repte, que demà també en parlarem nosaltres a la jornada. No sé si, Laura, tens alguna pregunta que hagin formulat en el xat. Hola, sí, mira, l'Helena Minuesa del Museu de Sant Cugat pregunta: els grans museus o catedrals culturals requereixen d'una gran inversió pel que fa a infraestructura, que acaba revertint en un impacte mediambiental, en il·luminació, calefacció, manteniment, materials de producció mitjançant plàstics i recursos no sostenibles, etc. Creu que aquest fet es té en compte a l'hora de dissenyar aquestes grans infraestructures o produir les exposicions? S'utilitzen materials sostenibles i reutilitzables? Domanda perfecta. Aquesta pregunta és perfecta, molt pertinent. És un tipus de sensibilitat que hem d'introduir necessàriament en les maneres en què nosaltres ens acostem a qualsevol projecte d'edifici, de museu, i no només de museu. Sobretot, els museus actualment han de caracteritzar-se per una qualitat i per una certificació mediambiental sens dubte. Una certificació que nosaltres no hem d'inventar-nos nosaltres mateixos i autoatribuir-nos-la, sinó que li hem de donar a les agències de certificació mediambiental internacionals. Per tant, tant si es tracta de la certificació LEED o de qualsevol altra certificació, actualment qualsevol edifici que es construeixi ex novo s'ha de fer segons aquests criteris de sostenibilitat. Ara bé, la pregunta sobre si fer grans museus, si encara estem en una època de fer grans catedrals museístiques amb el risc de crear autèntics, doncs, problemes ecològics, és a dir, autèntics desastres, és una qüestió que s'ha de prendre en consideració. Però això s'ha de relacionar amb una gran atenció que s'ha de parar a la projectació, per exemple. En el cas del MUSE, el nostre Museu de la Ciència de Trento, nosaltres hem anticipat i hem posat com a precondició absoluta davant de qualsevol altre projecte un estudi de factibilitat que ens permeti identificar els horitzons de sostenibilitat social, econòmica i mediambiental d'aquest museu. Només després hem continuat amb el projecte del museu actual. Després existeixen diferents sensibilitats per la ciutat de Trento. El MUSE significa haver superat més d'un milió de visitants. Per tant, des del punt de vista econòmic, el museu ha funcionat molt i molt bé. Ara bé, des del punt de vista de la sostenibilitat ecològica, nosaltres estem molt i molt atents. Tenim bombes de calor, tenim panells fotovoltaics, tenim un tractament total dels residus i seguim els estàndards més elevats que es puguin aplicar. És a dir, l'aigua dels serveis higiènics s'utilitza doncs, de manera reciclada. I només quan no en tenim prou, utilitzem aigua de la xarxa general de la ciutat. Molt bé, no hi ha més preguntes, Aurèlia. Molt bé, doncs moltes gràcies, Michelle.
per totes les teves aportacions i la contribució que has fet avui a la nostra jornada. Avui hem conegut com podem ser de valuosos als museus per la construcció d'aquest nou paradigma, que està centrat en els valors de la sostenibilitat, en els valors ecologistes, en l'Agenda 2030, els ODS. I res, hem de continuar treballant. Us esperem demà. Els que vingueu presencialment, doncs, estarem molt contentes de rebre-us. I també ens trobarem per aquí, en línia, per compartir totes les experiències que demà compartirem amb vosaltres. Moltes gràcies i fins demà.